Anem a guardar, com és normal, com és habitual, un minut de silenci per a violència de gènere. Gràcies. Bé, anem a començar en l'ordre del dia. Alguna cosa respecte a l'acte anterior? Passem al segon punt, control de l'actuació dels òrgans de govern, resolució municipal, decrets 1451 fins al 1500 i les juntes de govern local, les actes de la 2, sala número 6. Senyor Andrés. Sí, gràcies, bona nit, senyor alcalde. Nosaltres tenim tres qüestions. La primera, en l'acte número 3/2017, la remodelació són els jocs infantils i remodelació del parc de l'Alteró. Ha sigut adjudicat, és un contracte menor, que ha sigut adjudicat a una empresa que se diu Clescàvia. Hem buscat a veure quina era aquesta empresa i no hem trobat cap informació al respecte i ens agradaria que el regidor que corresponga pues, que ens digui quina és aquesta empresa, si és del poble o de fora. Tratant-se de contractes menors, pues, a nosaltres ens agradaria que fora del poble, tant l'adjudicació del projecte com la redacció de les obres. La redacció del projecte, que també és un contracte menor i que ja sabem que no correspon a una empresa del municipi. També ens pot explicar si estava adjudicat en antelació abans a aquesta legislatura, pues, què va fer? S'ha adjudicat ara perquè és un contracte menor. Creiem que està adjudicat l'1 de febrer. Que ens aclaren quines són aquestes empreses, si són del poble i si no ho són. Després, en relació a una sèrie de contractacions que està fent l'Ajuntament, en concret són tres contractacions, són convocatòries, oficial d'obra, ajuda auxiliar d'ajuda a domicili i l'altre era una administrativa, crec que recordar, una tècnica i una altra crec que era un tècnic per a l'àrea d'urbanisme, si no recordo mal haver llegit. Ens agradaria saber si aquestes contratacions van en relació a eixos interins, perquè un d'ells va ser interí. Esta pregunta la puc fer al senyor Ivan o a la senyora interventora. Saber si aquestes contratacions fan referència a lo que venia reflexat en el pressupost, no? Eixi increment de plantilla o eixi increment de contratacions que vostès anaven a realitzar per a este nou exercici. Només aquestes preguntes, gràcies. Moltes gràcies, senyor Andrés. Anem a contestar al senyor Andrés. Senyor Melero? Sí, sí, senyor alcalde. Bona nit. Respecte a la pregunta de les empreses, se va fer dos procediments, sempre complint estrictament el que marca la llei, el que era els procediments oberts per la quantia
s'obligava a una publicació, se va procedir a la seva publicació i se pogueren presentar tant empreses del poble com empreses de fora. I el que varen ser els contractes menors, que és per el que vostè està preguntant, en el parc de l'Alteró, com qualsevol altra actuació, el que s'ha fet sempre és convidar a empreses del poble. Per tant, l'empresa a la que vostè fa referència és una empresa del poble que va ser adjudicatària perquè en el seu moment va presentar la millor oferta. Sí. Jo li contestaré, senyor Andrés. Respecte a les contratacions que vostè diu, no és correcte dir que les contratacions s'han fet bolses de treball. Se diu bolses de treball, creació de 3 bolses de treball. No s'ha contratat a ningú. Són bolses de treball per a ajuda a domicili, que són persones que van ajudar a persones necessitades que necessiten algun tipus de recolzament per a lo que sigui, inclús per a dutxar-se, per a la mobilitat o qualsevol cosa. S'ha creat una bolsa també per a administratius i s'ha creat una bolsa per a oficial d'obres, de serveis d'obres. Com bé diu la paraula, és una bolsa en la qual se té que treure concurs, com s'ha fet ara, se té que fer un examen i tot aquell que tingui la titulació requerida per a cada bolsa, després se crearà un llistat segons la puntuació de cada persona, com ha quedat, i a partir d'ahí s'aniran contratant a aquestes persones segons vagin quedant vacants. És a dir, perquè ho entenga, ajuda a domicili tenim 2 persones ara en aquests moments, si una persona cau de baixa, pues se tira mà de la bolsa i cobrir-se aquesta persona de baixa fins que aquesta persona torna a treballar al lloc. Per això serveixen les bolses de treball i per això estan fetes aquestes bolses de treball. Vale. Senyor Navarro. Sí, bona nit. Teníem del plenari passat que s'havien quedat algunes les actes per donar coneixement. Doncs teníem 2 preguntes de les actes anteriors de la Junta de Govern. Una era en relació a l'empresa de l'aigua. Era donat que ja han passat uns quants plenaris que se va aprovar el nou finiquito en l'empresa, si ja havien presentat al·legacions o no havien presentat al·legacions. L'altra era si ja les 2 assistències lletrades ja estan en marxa, perquè si alguna s'havia quedat damunt de la taula, si ja havien començat a funcionar. En algun acte ja de Junta de Govern apareixia la denegació per part del jutge de la moratòria o en torno a l'entrada en el Molí Forès, si ja se té pensat alguna data per a entrar i fer la façana. I després aquestes serien de les anteriors i d'esta era de la Junta de Govern Local, de número 4. En gener s'ha contratat una empresa de serveis d'impartició de diferents àrees educatives, és per a l'escola d'adults, i diu diferents àrees, si podia dir-nos en quines àrees va treballar aquesta empresa. I després en el decret també, o deixem decret per després? Tot junt i acabem, no? El decret és el 1460, per el qual les ajudes individuals de xecs de material escolar que dona l'Ajuntament passen de ser individuals a ser col·lectives. Vale. La pregunta és en quina quantia s'ha concedit les beques a aquests xiquets d'infantil de 3 i 4 anys, d'aquests 3 col·legis, si a tots, si solament aquells que el col·le o els pares han demanat, com s'ha fet això? Perquè s'ha donat no individualment el xec escolar, sinó que s'ha donat col·lectivament a l'escola. Sí, digue'm, senyor. S'ha quedat una pregunta per contestar. Digue'm, senyor Andrés. Sí. Vostè fa referència a unes bolses de treball, però en l'acte sessió número 4 n'hi ha un nomenament d'interí auxiliar. Li havia preguntat si tenia aquest nomenament d'interí auxiliar vinculació en l'increment de plantilla que vostès reflejaven en el pressupost per a l'exercici 2017. Tenim que buscar-ho. Si li pareix bé, ho busca el regidor d'Hacienda i li contestem ara. Jo ara li contestaré al senyor Navarro la pregunta que feia vostè sobre les lletrades. N'hi ha dos persones que estan treballant per l'Ajuntament de Silla des de la legislatura anterior
que se dediquen cada una, son dos lletrades, se dediquen cada una a un tema diferent, uno que és el tema administratiu i l'altre més el tema d'obres i serveis. I el tema administratiu sí que se va traure a concurs i sí que s'ha renovat, però la d'obres i serveis tinguérem una empresa que va ser exclosa i ha recurrit. Entonces estem en el tràmit este. S'ha prorrogat a la persona que n'hi havia ja anteriorment, se li ha prorrogat un mes i estem encara que si acaba el mes tindrem que prorrogar-li un altre mes. Per tant, de la pregunta que vos està dient, de les dues persones, de les dues professionals que tenim treballant per l'Ajuntament, una d'elles ha canviat i l'altra segueix la mateixa. Fins a que s'aclarisca el que és el que tenim damunt la taula, que ha recorrit. Senyora Sánchez. Respecte de la pregunta sobre l'empresa que presta serveis a l'escola d'adults, és per a informar-li que s'ha produït una baixa de la mestra de primària que està en plantilla de l'Ajuntament. Com que no tenim cap bolsa creada de mestres de primària, hem tingut que recurrir de manera urgent a la contractació externa per a poder disposar d'eixa mestra de primària per als cursos d'alfabetització i neolectura i una part del temari o de les assignatures o matèries de base. Al mateix temps, també s'ha contractat a una altra persona per a que doni les classes de castellà per a immigrants, perquè s'ha produït una sobredemanda de castellà per a immigrants. Aleshores, és per a donar resposta a les necessitats d'alfabetització que tenim a l'escola d'adults en aquests moments. I respecte dels xecs de material escolar, que també preguntava, en el cas de les aules d'infantil del centre Desemparats, del centre Desemparats, de Reis Catòlics i del centre Sant Roc, se produïa la necessitat que les famílies, en comptes de comprar en el comerç i els materials, directament pagaven a l'escola els materials. Aleshores, el que s'ha fet és lliurar l'import dels xecs resolts en convocatòria a l'escola, perquè al final la finalitat d'aquestes ajudes era ajudar a les famílies en les despeses dels materials escolars. Com que el material, la compra a l'escola s'ha donat puntualment contra els alumnes que havien sigut en convocatòria resolts de manera favorable en funció dels criteris marcats. Sí, són d'aquells alumnes d'infantil que havien demanat ajuda. Vale. Perdona, senyor Navarro, hi ha alguna pregunta que no s'ha contestat? Que... Sí? Vale, pues, disculpen. Sí, senyor Antonio, comentar-li que sí que és de veres que hem tingut reunions en les empreses, però tant de l'empresa que porta el servei en aquests moments com també l'empresa que seria la proposta per part de la mesa de contractació. Nosaltres els hem tornat a exposar quina és la nostra proposta, no? I que estem treballant per la remunicipalització dels serveis. Ells vingueren, cada un d'ells presentaren un poquet els seus arguments de per què entenien que pues bueno, tenia una que era l'adjudicatària i l'altra pues, que possiblement podria recurrir o no, però de moment estem en aquesta situació. Les dues empreses en un principi tenen la potestat de poder presentar algun recurs. En aquests moments, si no me falla la memòria, no me costa que ja s'ha presentat algun recurs per part de l'empresa. Crec que a lo millor algun escrit, no ho sé, però bueno, no me costa. Però de totes formes, si té alguna... vol que s'assentem per a veure l'expedient tranquil·lament, sense cap tipus de problema. Inclús el que jo faig és convidar també a la resta del partit de l'oposició perquè este divendres hi ha una jornada d'una forma organitzada per part de la Diputació des del punt de vista de la gestió de l'aigua, en el que se va estudiar també l'experiència de processos de remunicipalització en altres municipis, i jo convide que si estan interessats en el procés de remunicipalització, jo crec que pot ser una experiència poder participar el divendres, no?, en una jornada que se va fer en l'Ajuntament de Torre. Però ja ha passat.
el plaç per a Vallfrides. El plaç per a al·legacions de l'aprovació plenària, que presentaran al·legacions al finiquit que l'hem presentat o encara farà ja més de dos mesos. El plaç per a... T'està referint a la liquidació, a la liquidació. Bueno, jo suposo que això, ells ahir sí que presentaren la seva contestació a l'escrit de lo de la liquidació. No ho sé exactament. Però bueno, faré la consulta i li contestaré. I sobre l'actuació del Molí Forest, dona que ja sí que podíem entrar. Sí, en l'actuació del Molí Forest me consta que el topògraf ja estava fent el levantament topogràfic per a fer exactament un poquet el tema de la mesura concreta de quines són les estructures que se tenen que començar a aplicar. Moltes gràcies. Senyor Cuenca, li contesta vostè al senyor Andrés la pregunta que feia respecte a l'interí. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit. Bé, entenc que és de l'acte 4 del 2016, el punt 2.11, veritat? Nomenament interí. Bé, si anem al punt, fica s'ajorna el tractament d'aquest assumpte. Per tant, un nomenament interí. De tota manera, remarcar-li que esta plaça, si és un funcionari interí, és una substitució d'una persona que s'ha jubilat de l'oficina tècnica. Per tant, està dins de la plantilla i el que se busca és pues, buscar una persona que substituïsca a esta persona que s'ha jubilat. No incrementa, sinó que és part de la plantilla d'aquestes places que estan vacants i que pues, si se l'hagueren liquidat en el pressupost no podien reposar-la i ara sí que d'esta forma sí. Senyor Simeón. Sí, jo l'únic que vist que ja has començat, crec que en l'última junta de govern n'hi havia ja una certificació de l'obra de lo que és el poliesportiu, vam detectar que a la primera ploguda pues, s'han hagut diversos hoteres i era per saber si com estava l'assumpte. L'empresa té que fer alguna cosa al respecte o si algú em pot informar de xerrada de muntatge. Ja anem per la segona certificació i els informes tècnics que tenim són positius al respecte, que no s'ha constat en incidències significatives. També és de veres que no han tingut una pluja, diguem, suficientment forta per a veure si en tota l'obra que s'ha fet fins ara n'hi ha encara goteres o què. Li ho dic perquè en la segona certificació ens consta que els informes tècnics eren positius i vostè me pregunta encara per la primera. I en la segona, l'altre dia, justament divendres, quan es la van passar en Junta de Govern, prèviament havia fet les consultes i ens diuen que en principi l'obra estava ben feta, tant per el que se trata de la coberta com de lo que se trata de possibles desperfectes que n'hi haven en el paviment, que han sigut arreglats i demés. Veurem a veure si és així. Si no fos així, li demanaríem a l'empresa evidentment que les subsanara. Esperem que no. Ja. Senyor Simeón, alguna altra pregunta, senyor Simeón? Algú vol fer una pregunta? No? Bueno. Pues anem a passar al següent punt. Els assumptes a tractar i debatre. Si vos pareix bé, anem a tractar donar compte del 3.1 i 3.2 a la vegada. Senyora interventora. El pasado 29 de enero se dio cuenta de la rendición trimestral del presupuesto del 2015 correspondiente al cuarto trimestre, del que se desprende provisionalmente y a expensas de la realización de las tareas restantes para la liquidación del presupuesto, que se realizarán en todo caso antes del 31 de marzo de este año. Se cumple con una previsión del objetivo de estabilidad presupuestaria, estimándose una capacidad de financiación al cierre del ejercicio de 4.905.672,29 €. La deuda financiera queda en 9.440.384,27 € y una previsión de cumplimiento de la regla de gasto con una diferencia positiva de 608.115,88 €. Por lo que respecta al periodo medio de pago a proveedores, correspondiente también al cuarto trimestre de 2015, resulta un periodo medio
global a proveedores de 194 días con 94, y respecto a la morosidad, tenemos respecto a los pagos realizados del Ayuntamiento 228,92, del Conservatorio 659,79, del pendiente de pago del Ayuntamiento 241,13 euros, y del Conservatorio 0 euros, puesto que no hay deuda pendiente. ¿Alguna pregunta? Vale. Pasem al segon punt. 3.3. Proposta d'esborrany de modificació puntual número 14 del Pla General de Silla, document estratègic, aprovació. Senyora secretària, senyora interventora. La comissió informativa ha dictaminat la següent proposta d'acord. Primer, aprovar, en relació amb la proposta de modificació puntual número 14 del Pla General i el document inicial estratègic, els següents extrems. Primer, incoar procediment tendent a modificar puntualment el Pla General de Silla, amb els objectius següents. Tramitar la fitxa de protecció del jaciment arqueològic de la Font del Gat. Tramitar la fitxa de protecció del Panteó de la Catarra. Desqualificar la unitat d'execució 1.2. Restituir la qualificació d'ús terciari recreatiu a l'antic Cinequín. Segon, aprovar el document de proposta de modificació puntual número 14 i el document inicial estratègic elaborat pels serveis tècnics municipals i integrat per la documentació escrita i plànols que l'acompanyen, que formarà part inseparable del present acord. Tercer, sol·licitar l'inici d'avaluació ambiental i territorial a la Direcció General d'Avaluació Ambiental i Territorial de la Conselleria d'Infraestructures, Territori i Medi Ambient com a òrgan competent. I, per últim, traslladar aquest acord a l'esmentada administració als efectes oportuns. Moltes gràcies. És que tenia alguna pregunta? Senyor Andrés. Sí, una pregunta. Entenem que és una iniciativa del govern actual, ja que està impulsada a partir del 1 de febrer del 2016, i ens agradaria saber si desqualificar la unitat d'execució, unió d'execució 1.2, i restituir la qualificació d'ús terciari recreatiu antic Cinequín estan vinculades, no? Entenem que primer se deu d'aplicar la primera per a poder fer la segona. Contesta la pregunta, senyor Mateo. Sí, evidentment, és així. Alguna altra pregunta? Passem al torn d'intervencions. Senyor Andrés. Sí. Només dir que, bueno, que pensem que és una direcció correcta, aquesta iniciativa, aquesta proposta, que és la de fer la preservació de la nostra zona històrica, dels nostres jaciments històrics, que es tracta de que tinguin aquest reconeixement i que puguen ser visitables, i per l'altra part, pues, tenint davant en el temps la pròxima utilització o la pròxima inauguració del multifuncional, que ja se va actuar i s'està actuant en l'entorn i en breu s'acabaran les instal·lacions internes, mantindre la qualificació d'unitat d'execució 1.2 sobre l'antic Cinequín no té ningú sentit. No té ningú sentit perquè això se feu en el seu moment per a poder dotar al poble d'un espai i unes instal·lacions per a poder fer actes més nombrosos, més numerosos. I, bueno, en principi, com sabem que està a la vista finalitzar aquest tipus de projectes com el del multifuncional, pues no té ningú sentit mantindre aquesta qualificació. Per tant, nosaltres votarem a favor d'aquesta proposta. Moltes gràcies per la seva brevetat. Senyor Mateo, vostè, al final. Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit. Bueno, nosaltres en aquest punt també votarem a favor. Realment són, se parla de 4 punts, aunque són 3. Uno de la protecció del jaciment de la Font del Gat. Per supost que tot el que siga protegir zones de Silla que tinguin interès arqueològic, pues estarem a favor. Altre és el del Panteó de la Catarra, que es ficarà en aquest punt. Ens pareix també correcte. I l'únic comentar que dels altres 2 punts, que és la desqualificar la unitat d'execució 1.2 i restituir l'ús terciari del Cinequín,
Això és una cosa que ho va fer l'anterior govern socialista. No sé per què ho va fer, perquè en l'informe que ens passen ara es diu al llarg dels anys ha resultat inviable tècnicament i econòmicament desenvolupar la unitat d'execució. No sé d'hauria d'haver fet, i ara en aquest moment supos que impossible, perquè ja tenim, el que ha comentat el company, anem a en breu, esperem poder tindre el multifuncional, tenim la nau Xove, i per tant això no té sentit, però per el que veig de l'informe tècnic tampoc tenia sentit mai s'haver pogut utilitzar perquè no compliria la normativa en el moment que s'haverà fet. Era una cosa que se va fer, no sé per què, bueno, sí, perquè com el que no se podia fer era si un govern presentava una cosa, l'altre tenia que fer el contrari, no se podien ficar d'acord per el bé dels veïns, pues bueno, un govern, havia el quadripartit presenta un projecte, el govern socialista en presenta un altre, i ja està. Espero que en aquest cas pues, te fiquen tots d'acord i que això pues, siga bo per al poble. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fuster. Senyor Navarro. Sí, breument també. Dir-li que nosaltres estem d'acord en la tramitació de les dues fitxes. Entenem la requalificació, la diferent qualificació que se dona al Cinequim per a les expectatives i problemàtiques econòmiques, no entrarem, però no ho tenim clar la desqualificació de la unitat d'execució 2. No ho tenim clar les conseqüències. Per tant, nosaltres s'abstindrem en aquest punt. Moltes gràcies, senyor Navarro. Senyor Simeón. Senyor Mateo. Sí, senyor alcalde. Bueno, esta modificación que nosotros aquí traemos, que no es más que el inicio de la evaluación ambiental y territorial, ¿no?, por el órgano competente de la Consellería, tiene dos partes. Una, que incrementamos la ficha del patrimonio cultural de nuestro municipio, nuestro propio catálogo, porque se incluye el yacimiento arqueológico del Fondo del GAT y también el propio Panteón de la Catarra, ¿no? Y luego la segunda parte hace referencia a aquello que muchas veces decimos, que a veces el urbanismo será o no reversible, pero hay veces que tiene determinadas consecuencias, ¿no? Sí, ya tiene unas consecuencias con una serie de PAIs a fecha de hoy en ejecución, otros a punto de ser finalizados y otros iniciados, pero ya aprobados de forma definitiva, cuya reversión tiene unos costes importantes y cuya finalización también lo va a tener, y es el problema que podemos tener con el Racholar, con el Altero 2, con el Silvestre, bueno, toda una serie de PAIs que no responden a unas expectativas, ¿no?, reales en estos momentos. Y en esta situación pues también se plantea lo mismo con esa modificación puntual que en su momento se planteó sobre la unidad de ejecución del Cinequín, que, bueno, en aquellos momentos de plena burbuja inmobiliaria, aquellos que cuestionábamos el modelo económico en el cual se basaba nuestro país, donde se criticaba que era un modelo de crecimiento basado en el ladrillo, pues se nos planteaba como que éramos unos locos y que estábamos en contra del crecimiento, ¿no? Por eso ahora se demuestra que determinadas actuaciones que parecían en su momento que tenían un porqué, pues se ha demostrado que no son viables económicamente y que no responden a la realidad. Y con esta modificación puntual nosotros lo que hacemos es poner encima de la mesa por primera vez en este municipio los intereses generales de nuestro municipio en contra de intereses particulares que pueden tener determinados propietarios o intereses concretos, ¿no? Con esta modificación puntual nosotros, evidentemente, Antonio, habrá posibilidades de recursos si va en ese planteamiento de cuál es la seguridad jurídica que podemos trabajar. Pues, hombre, ante cualquier acuerdo que adopte este Pleno, evidentemente existe la vía de aquel que se considere que se ve afectado, siempre puede recurrir y al final será el juez el que determine. Pero, bueno, nosotros con esta modificación puntual creemos que estamos, de alguna forma, haciendo prevalecer el interés general de nuestro municipio. Muchas gracias, señor Mateo. Señor Andrés. Sí. Nosotros entendemos, en relación a lo que dice el portavoz de Los Verdes, nosotros entendemos que las consecuencias serían mucho más costosas si se nos obligara a ejecutar
en esta unidad de ejecución 1-2, ya que no nos podemos responsabilizar de descualificar lo que ya no nos hace falta ni necesitamos y podría ser muy costoso cuando el verdadero responsable fue el que lo cualificó en su momento como un ataque a la eterna rivalidad de los partidos grandes, en su momento paralizando las obras del multifuncional. El responsable sería en este caso pues el gobierno que estaba en ese momento, que fue el gobierno de Paco Baixauli, y fue el que ordenó cualificar esta zona para tener un recurrente al multifuncional y no seguir con estas obras. Por lo tanto, los responsables son los que en su día lo hicieron mal y ahora la responsabilidad es pues ir apagando los fuegos que aún quedan encendidos de aquellas épocas. Por lo tanto, yo pienso que es responsable descualificarlo y manifestar a los propietarios que el ayuntamiento tiene instalaciones propias para ofrecer a los vecinos y no es necesario gastar una millonada en urbanizar algo que es como, diguem-ne en valencià, garbellar aigua, ¿no? Que ya veurem pa quan vindria això. Muchas gracias, señor Andrés. Señor Fuster. Sí, señor alcalde. Bueno, continuant un poc en lo d'abans, realment lo que m'agrada d'este punt és que, en fi, és una medida liberal. És una medida que en vegada de tindre un interès d'agafar i expropiar les propietats per a poder fer-les a nivell públic, pues se deixen a nivell privat i si el propietari del terreny ho vol fer, tindrà les opcions de fer-ho i si no vol, pues no ho farà. Però no tindre que expropiar, gastar-se diners de tots per a que el govern de turno pues vulga fer la seva obra faraònica. Per tant, ens agrada molt aquesta medida, que és una medida liberal. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fuster. Senyor mestre. Sí, pues no anava a intervenir perquè anem molt de consens en esta decisió i tots estem d'acord en que és intel·ligent perquè preserva l'interès general del poble, però m'ha sorprès molt que digues, Juan, que és una mesura liberal. Jo trobo que no és una mesura liberal, o sigui, ni liberal, ni sí, ni no. És una mesura intel·ligent que preserva l'interès dels veïns. En el moment en què se tenia en ment entrar a fer ahí un projecte, encara no estava multifuncional, potser en aquest moment era intel·ligent fer l'expropiació. El cas és que després de molts anys això ja ha deixat de ser intel·ligent. Per tant, no podem reduir la cosa que expropiar és sempre malament i tot el que no sigui expropiar és sempre positiu. Va dependre sempre del cas. No és ni liberal ni no, és intel·ligent. Moltes gràcies, senyor mestre. Senyor Navarro. Sí, senyor Valentí. Nosaltres entenem la requalificació del Cine Quim de primari a terciari i ahí hi hagi el que hi hagi tremend en el govern a lo que se decidisca. El que li plantejam és que nosaltres en la desqualificació de tota la unitat d'execució, com no sabem què comportarà, sí que tenim ahí alguns dubtes i per això no s'atenien. Però no perquè no col·laborin amb el govern, estem a la disposició. Senyor Cuenca. Sí, jo per fer una intervenció breu, justificar la nostra abstenció en el sentit del que comentava el senyor Antonio, estaríem d'acord en la Font del Gat, el Panteó de la Catarra i l'antic Cine Quim, tornar-li l'ús terciari, però no sabem el tema de la unitat d'execució, què és el que comportaria l'Ajuntament. Recolzem al govern perquè recolzem, però l'abstenció pensa que és un recolzament a la proposta. Senyor Mateo. Sí, vamos a ver, se está haciendo un cambio de calificación del suelo, ¿vale? De un suelo dotacional a un uso terciario concreto, que era lo que inicialmente hubo en su momento. Por tanto, la cuestión es que para cambiar la calificación primero hay que descalificar toda la unidad de ejecución. Entonces, es un procedimiento reglado por la propia legislación urbanística. Con respecto a lo que planteaba Juan Fuster, si era una medida liberal, la medida liberal era cuando se declaraba que todo lo que no estuviese protegido
por la ley del suelo, en su momento era urbanizable y es lo que nos ha llevado a la crisis que hoy en día padecemos, ¿no? Y el obtener dotaciones como reparto de cargas para que también los ciudadanos participen de esos beneficios, lo podremos llamar expropiaciones o lo podremos llamar como reparto de cargas, pero al final es una redistribución de la riqueza entre cada uno de nuestros vecinos y vecinas. Por tanto, lo que planteamos no es una medida liberal, sino lo que hacemos es prevalecer el interés general de nuestros vecinos. Muchas gracias, señor Mateo. Vamos a pasar a la votación. ¿Votos a favor de la moción? ¿Abstenciones? Muchas gracias. Segon punt, 3.4, accessibilitat a edificis municipals i urbanització de l'entorn del multifuncional. Senyora secretària. La comissió informativa ha dictaminat la següent proposta d'acord. Pel que fa a les següents obres, incloses al Pla Especial de Suport a la Inversió Productiva de la Comunitat Valenciana, Plan PIB, els següents extrems. Primer, sol·licitar que l'import de 80.088,44 euros resultant de la baixa produïda en l'adjudicació de les obres urbanització de l'entorn del multifuncional es reinvertisca a favor d'aquest Ajuntament en el marc d'aquest pla. I, segon, sol·licitar a la Conselleria d'Hisenda i Administracions Públiques la delegació també a favor d'aquest Ajuntament de l'exercici de les competències per a l'execució de les obres projecte d'accessibilitat en edificis municipals. I, per últim, traslladar el present acord a les administracions competents. Moltes gràcies. Alguna pregunta? Senyor Fuster. Sí, gràcies. Volia fer una pregunta i és respecte a lo que és accessibilitat d'edificis municipals que s'explicaran en què consisteix aquest projecte. Gràcies. Senyor Melero. De moment encara no hi ha cap projecte. De moment és simplement una... Bueno, estem en el procés de demanar l'RA a la Generalitat Valenciana i que ens autorice primer a contractar el projecte i veure si el fem en la casa o el fem fora de la casa. Però projecte com a tal no en tenim cap. El que tenim sí és algunes idees, que és millorar l'accessibilitat de l'edifici de l'Ajuntament. Si vostè vol que li diga que serà derruït part d'aquesta construcció dels anys 70, doncs és una de les possibilitats ben certes que se barallen com a actuació en la utilització d'aixòs diners. Alguna altra pregunta? Passem a les intervencions. Senyor Andrés. Sí, en fi, no n'hi ha massa a dir. Això són projectes que ja venen llançats de fa més de 3 anys, que pot ser que acaben materialitzant-se pròximament, i se li demana la competència a l'Ajuntament de Silla per a dirigir aquestes obres. Bé, doncs ens pareix bé. No ens pareix res d'estrelletat. Pot ser que brilli més la transparència en el procés d'adjudicació si se tramita des de l'Ajuntament que si se tramita des d'altes esferes, segurament, i si no estarem nosaltres així per a controlar. L'únic, pues, que s'agilitzi el abans possible per a que el poble pugui disfrutar d'aquestes inversions i d'aquests projectes que no varen participar en el seu dia per a decidir quan governava el Partit Popular. No varen participar, però en definitiva la conclusió final és que són uns diners que venen per al poble, són uns projectes que segurament no tots, però alguns, baix el nostre punt de vista, milloraran la qualitat de vida dels nostres veïns, alçaran possibilitats a entitats, per tant, pues, ho agarrem de bona gana i demanem, pues, la màxima celeritat possible en el procediment. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Bé, continuant un poc sobre la pregunta, bueno, estem a favor del punt perquè tot el que siga poder fer obres per al poble, estem d'acord, i demanar-li a Conselleria que se tramités de l'Ajuntament, com estem en la fase de transparència i de que tot estiga publicat, pense que serà molt interessant que puguem fer-ho nosaltres perquè podrem controlar-ho tots.
l'Ajuntament ho controlarà, els veïns ho controlaran i així les obres estaran clares i podrem evitar temes de corrupció. Per tant, estarem a favor d'aquest punt. I el que havia de continuar en el punt d'abans és perquè es parla d'accessibilitat i no tenia clar. Ara es diu que sí, a lo millor un dels projectes és poder obrir la torre i tirar part de l'Ajuntament. Entonces, em queda el dubte de si en aquest pressupost de 130.500 euros n'hi hauria prou per a arribar i reubicar el personal de l'Ajuntament en altre lloc, que no sé quin seria en aquest moment. Perquè quan al principi de la legislatura es va parlar si n'hi havia despatxos per a l'oposició, es va dir que no n'hi havia ningú lloc, estava tot a tope i que no n'hi havia espai per a res. Si ara se vol derribar la poqueta espai que tenim, doncs m'agradaria saber què tenen pensat i on se va reubicar. Gràcies. Molt bé, senyor Fuster. Senyor Navarro. Sí, nosaltres votarem a favor les dues propostes, perquè suposo que seran de votacions. En una, desitjar que el remanent de l'obra es quedi al nostre poble i se pugui decidir en què se va tornar a invertir. En la petició de delegació, doncs, apostem per ella, lògicament. L'únic que li plantegem és que una volta que tinguin vostès decidit, no una, sinó les dues o tres possibilitats en què puguin invertir-lo, si podem estar informats abans i poder incidir i compartir el projecte, millor abans que criticar-lo després o apoyar-lo després i participar d'alguna manera. Moltes gràcies, senyor Navarro. Senyor Simeón. Bueno, sí. Disculpe, senyor Simeón. Va defensar la va defensar, senyor Navarro. No, però vostè vol parlar, vale, senyor Simeón. Bé, bueno, nosaltres pues, donar recolzament a la proposta i com, pues, ojalà vinguin aquests remanents de 80.000 euros perquè el poble altra volta i pues, esperem notícies de el projecte de l'accessibilitat als edificis municipals i recordar-li al senyor Andrés que si recorda en la proposta d'acord venen 130.000 euros per a remodelació integral del cementeri i accessibilitat dels edificis municipals 130.000 euros més. Això és el canvi que farem entre tots del césped artificial del camp de futbol dins del pla de la conselleria. O sigui, que no diga que vostè no ha participat en això, perquè sí que ha participat. Senyor Melero. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Per parts. Efectivament, hi ha un projecte, però no d'ara. No és un projecte que este govern s'hagi tret de la mànega, perquè de fet són projectes que, com vostè pot veure, ni tan sisquera s'ha aprovat este, o per almenys voluntats polítiques de fer que ni tan sisquera ha aprovat este govern. Són coses que venen donades. El fet de tirar part de l'Ajuntament no és una cosa nova ni una cosa que és la primera volta que se sent ni una cosa que jo m'he inventat i m'ha tornat loco. Això és una demanda, jo crec que per part de tots els partits que han passat per este consistori, històrica, que és la de crear una gran plaça entre el que és aquest edifici i la torre musulmana i el museu que n'hi ha dins. Ara no se pot apreciar, però si derrumarem això amb el tros que n'hi ha darrere, pues quedaria una plaça pràcticament igual que la plaça que tenim en la principal, la plaça de l'Església, la plaça del poble. Amb això vull dir-li que les oportunitats les pinten calbes i probablement n'hi ha que aprofitar que tenim dos projectes que fan referència a l'edifici de l'Ajuntament que van a vindre en breu i que ens permetran actuar a la vegada sobre el que és l'edifici consistorial i deixar-lo, bueno, pues en unes condicions, diguem, que tots els que estem representats en un moment o altre hem demanat. Uno és ficar l'ascensor en l'edifici de la Palma, que també és una proposta que ve de la legislatura anterior i que molt probablement, segons m'han dit avui, justament, començaran a fer, molt probablement després de la setmana de falles, perquè abans serà improbable que se posin a treballar, el que permetrà tindre una accessibilitat distinta a la que tenim ara i permetrà, pues, per exemple, prescindir de l'escala que ara tenim ahir per a poder accedir a les plantes superiors de l'Ajuntament. Per dir.
Respecte dels despatxos, recordar-li que despatxos per a l'oposició no n'han hagut mai. Esta és la, crec que és la tercera legislatura que porta i ni tan sisquera ara tinc despatx en el govern. No el tenia en l'oposició, però un despatx ara, diguem, propi, en el qual puc atendre i dir, no, este és el despatx del senyor Melero que té una clau i tal. No el tinc tampoc. Perquè, evidentment, en aquest ajuntament ha hagut històricament una manca de despatxos per als grups polítics, però tampoc ha hagut tradició de que hi haguera despatxos per als grups polítics. Sí, s'ha demanat, però no ha sigut una cosa que, de la que s'ha fet gran bandera política. Respecte de la recol·locació de la gent, bueno, pues està treballant en això. Tenim involucrats al Departament de Personal, tenim involucrat els tècnics de la casa per a que es remodelen doncs llocs de treball, acord a la legislació vigent de prevenció de riscos laborals, segons vostè té que tindre 3 metres, etc, i poder anar reubicant a les persones en diferents llocs del poble. Recordar-li que, per posar-li només un exemple, en la segona planta del Servef tenim tota una planta lliure, nostra, per dir, no? Vull dir que llocs n'hi poden haver. Ne poden haver i l'Ajuntament té possibilitats de reubicar el personal de manera raonable. I respecte dels 80.000 euros, pues bueno, pues, segons ens informen, aquests 80.000 euros, per a que la gent ho sàpiga, és quan se posem a fer el projecte, les empreses normalment, per a poder quedar-se'l, fan baixes. Aquestes baixes, en aquest cas, són de 80.000 euros i històricament, bueno, depèn, la conselleria hi havia vegades que deia, bueno, pues reinvertiu aquests 80.000 euros en l'àmbit del projecte que esteu fent, però en la situació financera en la que se troba ara, pues ens hem trobat que moltes conselleries diuen, no, vostè l'obra que m'ha demanat la té feta i, per tant, si l'empresa ho va fer més barat, pues millor per a tots, millor per a l'erari públic. Nosaltres ens trobem en l'obligació de demanar 80.000 euros per a que revertisquen en l'erari públic, però en l'erari públic del benestar dels veïns de Silla, ja que han sigut els veïns de Silla el que el demanaren. I en principi, això seria la intervenció. Si vostès tenen alguna altra cosa. Moltes gràcies, senyor Melero. Senyor Andrés, vol una segona intervenció? Sí, molt bé, gràcies. Nosaltres anem a aprovar el punt. Sí que, clar, quan es decidisca quines van a ser l'eliminació d'aixes barreres arquitectòniques i accessibilitat, no estaríem d'acord en que s'enderrocara allò que ha costat molts diners d'invertir i que se li pot donar un ús, i sí que estaríem en propostes com aquelles, no? Perquè integrants del seu equip de govern, quan estaven en l'oposició al meu costat, defensaven tots els plenaris la destinació d'un despatx als grups polítics de l'oposició. I nosaltres inclús aniríem més enllà i diríem o proposaríem a l'equip de govern que reduïra a tots aquells que vulguin accedir a tindre un despatx de l'Ajuntament renunciar a una part o a la totalitat de la subvenció com a partit polític, que seria un intercanvi genial d'uns diners que podrien revertir en benestar social per als nostres veïns. Per tant, propostes Espanya 2000 ne farà quan arribi el moment perquè no se derrumbe, no se tira a terra el que ha costat molts diners de fer i també se li pot donar un aprofitament i perquè finalment puguem ser tots igual d'operatius i tinguem tots unes condicions òptimes per a desenrotllar la nostra faena, que és la de ser regidors i atendre el públic. Moltes gràcies, senyor Andrés. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Bueno, gràcies al senyor Melero per contestar-me a tots els punts i aclarir-ho prou bé tot el que havia contestat. Però bueno, l'únic és dir-li que no pensi que estigui boig ni que ningú diga ninguna botxeria. L'únic era, pues això, els despatxos se parla al principi. No s'havien fet estar en ninguna legislatura. Bé, però bueno, podia ser a partir d'ara. Sí que recorde que es va dir que no n'hi havia espai. Si ara n'hi ha en el Servef, perfecte, m'alegre molt. Però en aquell moment es va dir que no, va ser una de les raons que es va dir. Per tant, per això ho comentava. Però bueno, sí que seguiria reclamant, aunque sigui un despatx compartit, no fa falta tenir un despatx perquè
possiblement la majoria estem treballant, si no podem estar, però si tenim una hora o dues a la setmana per a poder atendre els veïns, podria ser estar compartit entre tota l'oposició. Però bueno, això ja ho decidirà el govern. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fuster. Sí. No hi ha ningú torn d'intervenció. Vostè vol intervindre? No, per acabar, dir, efectivament, no. Quan me referia a bogeria, vull dir, no, no és una qüestió de que se m'ha acudit a mi demà de matí. De fet, sí que volia perquè vegin que que és una cosa que ve de darrere, aquest edifici està justament preparat per això. Està preparat per a que està, des d'esta finestra, no se veig això que vostè està veient ara ahí. Se veig el que n'hi ha darrere d'això. I que la torre i el museu, clar, la torre i el museu, efectivament. No, i dir-li al senyor Andrés que sí, és curiós, aquest edifici no se va fer en democràcia, el va fer-ho perquè li dona la gana, o quan perquè dona la gana i punto, i aquesta decisió sí que és una decisió que té la força democràtica, no? De molts anys i, a més, de molts grups. Això és la diferència, a lo millor per lo que paga la pena tirar aquest edifici a terra, no? Com a símbol, no? De democràcia. Moltes gràcies, senyor Melero. Anem a passar a la votació. Vots a favor de la moció? Unanimitat? Passem al segon punt. 3.5. Consorci de xarxa Xovesnet, adaptació, sotmetre a consideració i aprovació. Senyora secretària? La comissió informativa ha dictaminat la següent proposta d'acord. Primer, manifestar favorablement la incorporació al Consorci Xarxa Xoves.net dels municipis que així ho han sol·licitat, Catarroja, Manises i Rocafort, de conformitat amb el disposat a l'article 39 dels Estatuts Reguladors del Consorci. Segon, aprovar la modificació dels Estatuts Reguladors del Consorci aprovada pel seu ple en sessió de 26 de gener de 2016. Relativa a l'adaptació dels estatuts a la llei de racionalització i sostenibilitat de les entitats locals, en els termes que s'indiquen en la comunicació remesa a aquest Ajuntament per la Secretaria del Consorci, que no s'hi reprodueixen en el present acord, però que formen part integrant del mateix. I, per últim, traslladar el present acord al Consorci. Moltes gràcies. Alguna pregunta? Voleu intervindre? Passem a votació. Vots a favor? Per unanimitat. Passem al següent punt. Proposta d'acord del grup municipal Els Verds. Ajuda per a material a l'alumnat del col·legi públic Lluís Vives. Senyor Navarro, vol vos explicar la moció? La proposta de la moció és, tal com dice su enunciado, l'ajuda de material escolar para los alumnos del Colegio Luis Vives. Partíamos en la comisión informativa y le informábamos al Gobierno que había tomado la decisión de que lo que era un error de partida se podía cometer o convertir en una injusticia y en una arbitrariedad. Y lo explicábamos a partir de que en las bases por las cuales se excluye al alumnado del Colegio Luis Vives, el motivo único y exclusivo, tal como rezan las bases, es porque tiene un nuevo modelo de actuación. Ese modelo de actuación al que se hace referencia es que es un centro CAES y que hasta el año 2014, curso 2014-2015, el centro recibía unas ayudas económicas para biblioteca de aula, libros y material escolar para todo el alumnado del centro, infantil y primaria, cosa que desaparece para este curso escolar. En este curso escolar, el nuevo gobierno de la Consellería decide eliminar ese tipo de becas para los centros CAES y convierte a todos los centros de la comunidad en exactamente igual. Cualquier niño de estudio elimina para los centros CAES, todavía peor, elimina para los centros CAES las ayudas a infantil y hace que todos los alumnos de primaria estén en cualquier tipo de centro, privado, concertado, público, de la categoría del público que sea, tienen los derechos de conseguir una beca, una ayuda de 100 euros. Que si después se devuelve el material y demás, pues será compensado con otro 100. Pero no hay diferencia entre un centro y otro. Todos los niños son catalogados con 100 euros. Cuando se toma esa decisión por parte de la Consellería, por cierto que esos 100 euros de Consellería no los da la Generalitat, sino que los da los presupuestos de la Generalitat, pagan 33 euros,
el Ayuntamiento de Silla paga 33 euros y la Diputación de Valencia paga 33 euros. Aunque se llame becas de la Generalitat, están compartidas por tres instituciones. Nosotros lo que detectamos es que al centro, al quedarse o todos los niños de este pueblo tener las mismas posibilidades, resultaba que el Colegio Luis Vives no tenía el acceso, puesto que habían sido excluidos, a la ayuda del material escolar. Cuando nosotros lo planteamos en comisión informativa y decíamos que esos niños quedaban de forma diferenciada en negativo, se nos dijo que no, esperemos que a lo largo del pleno se reconduzca, y que lo que un niño de Reyes Católicos, del Patí, de Desamparados, de Sagrada Familia, ha podido obtener 100 euros para ayuda de material escolar, más 40, 50 o 60 del Ayuntamiento, nos encontramos con que los alumnos del Luis Vives solamente han podido recibir los 100 euros de la xarxa de llibres, porque los 40, 50 o 60 han sido excluidos. Hay una evidente arbitrariedad e injusticia y, por lo tanto, lo que nosotros le proponemos es que se resarza ese error en un principio o injusticia si se mantiene. Muchas gracias, señor Navarro, por la exposición. Señor Andrés. Sí, gracias. Nosaltres no compartim la teoria del senyor Navarro, entre altres perquè podríem dir que durant molts anys han sigut els xiquets de les altres escoles els que han sigut excluïts de tindre beneficis per a llibres, per a material escolar i per a tot tipus de necessitats que genera el fer un curs en una escola. Podríem dir-ho així, i no s'ha queixat durant tot aquest temps. Ara, en la conjuntura econòmica actual de fa uns anys i ara mateix, segurament hi ha moltes famílies en totes les escoles del poble que estiguen passant necessitats. No només els que van a Luis Vives, també en altres escoles hi ha famílies que estan passant les canutes i per el ràtio pues, li toca anar a l'escola que li toca anar. I ara han recibit aquesta ajuda i ara se treballa en alguna cosa més d'igualtat. Nosaltres, en aquest cas, anem a confiar en les declaracions que feu la regidora d'Educació en les comissions, que ens va dir que s'havia assegurat de que ningú xiquet del Col·legi Lluís Vives tenia carència de ningú material escolar i ningú tipus de llibre ni necessitat per a portar el desenroll normal de l'estudi del curs. Ens va dir en la comissió que havia mantingut reunió en els mestres, en els encarregats de distribuir, havia consultat inclús els comptes de l'escola, i estava tot correcte, ningú xiquet estava patint ninguna carència en aquesta escola, per tant, no detectem ningú tipus de discriminació, al revés, creiem que s'ha ampliat el marc d'ajudes a famílies que també ho necessiten i no porten els xiquets a aquesta escola. Que potser aquests diners haurem preferit que es repartiren des de la Diputació a lo millor que de l'Ajuntament? Bé, doncs, això és un altre debat que ja mantinguem en el seu moment i que ja es va parlar així, però per lo que se diu que s'està discriminant a xiquets del Col·legi Luis Vives, que va, podríem pensar això, tots els altres xiquets de les altres escoles que no han tingut aquestes ajudes durant molts anys. Per tant, no podem sumar-se ni respaldar la seva moció. Moltes gràcies, senyor Andrés. Senyor Fuster. Sí, gràcies. A veure, en esta primera intervenció el que voldria comentar és que en el decret 1460/2015 sobre xecs escolars, per als centres Sant Roc, Verges Desemparats i Reis Catòlics, el centre és l'encarregat de comprar el material i, per tant, els xeques no se fan a nivell particular, se fan al centre. Això ho vinc a dir, ho diu el decret, perquè en la comissió es parla que el centre Lluís Vives, centre CAES, una de les qüestions que no es podia fer era perquè directament no ho compraven els pares, ho comprava el centre. En aquest cas, en el decret es diu que es tingué que modificar, perquè no complia l'article 14 de les bases reguladores, es tingué que modificar per a poder donar aquesta ajuda.
i donar-la directament al centre. Sí que ho sol·licitaven els pares, però els diners anaven directament al centre, que és el que s'encarregava de comprar el material. És el que diu en el decret i que se modifica l'article 14. Jo he llegit el que diuen vostès i és el que ens passa a nosaltres. Així el que veiem és que el centre CAE sí que se li donava tot el material fins al 2015. Enguany no se li dona ixa ajuda. Si diuen que el centre el material el té tot comprat, pot ser, no ho vaig discutir, s'ha parlat en el director i s'ha parlat en tots els membres, però realment el que sí que està clar és que recibien fins al 2015 uns diners que enguany no ho han recibit. I els altres centres sí que estan recibint-ho. Tots els col·legis de Silla, menys el Lluís Vives, ho tenen. Així també veig que s'han destinat per al centre 11.230 euros, que és l'informe que se li adjunta al grup Esverge, que per a 122 alumnes, que és el que n'hi havia allí, doncs és a 92 euros per alumne. Per tant, això està menor dels 100 euros que en altres centres s'estava donant. Per tant, penso que el que està presentant el senyor Antonio Navarro està ben argumentat i que espero que ara ens ho debatisquen i que ens ho expliquen per a veure quina és la posició que tenim per a votar. Gràcies. Senyora Sánchez? Senyora Sánchez. A veure, els expliqué. Jo pensava, o així m'ho havien dit, que hi havia un pacte no escrit entre els partits polítics d'este ple de no entrar a fer valoracions sobre el centre Lluís Vives per no estigmatitzar-lo encara més. Però donat que els Verds han trencat este pacte no escrit, passaré a explicar com se gestiona un centre CAES, encara que entenc que els Verds o el portaveu dels Verds hauria de saber-ho. Un centre CAES és un centre d'acció educativa singular que no se gestiona de la mateixa manera que els altres centres. És un centre que rep un finançament especial per banda de conselleria, que no trau nota a les famílies per a comprar els llibres de text, que no trau nota a les famílies perquè adquirisquen el material escolar, sinó que gestiona directament el material escolar dels seus alumnes i també els seus llibres. I des de fa molt de temps tenen el seu propi programa de reutilització de llibres, de materials, d'adaptacions curriculars, de pictogrames. Enguany estem en un any de transició. Quan jo me reunís que en juliol la directora me manifesta que tenen tots els materials comprats i que inclús estan ja organitzant-los dins de les aules per a que quan s'incorporen els xiquets en setembre ho tinguin tot preparat. Per aquesta raó decidim de manera coordinada amb l'equip directiu i també amb els tècnics municipals que el centre Lluís Vives no participaria a la convocatòria de xecs de material escolar. Per quina raó? Pues perquè si les famílies no havien d'anar a les llibreries a comprar aquest material escolar, no tenia sentit que es donarem un xec, donat que és l'escola qui compra de manera directa, via el pressupost de conselleria, aquests materials. L'Ajuntament, l'equip de govern, fem un gran esforç, convoquem en ple estiu la convocatòria de xecs de material escolar, sufraguem i lliurem els xecs a les famílies que han sigut concessionàries. En el cap de les escoles, i en aclaració al que comenta el regidor, el senyor Fuster, de Ciudadanos, el que fem és que les famílies de Desemparats, de Sant Roc i de Reis Catòlics, en comptes de pagar en la llibreria ni se xec, paguen en l'escola ni se xec i l'Ajuntament ho ingressa. Però en ningú moment l'ajuda va contra l'escola, va contra l'import que ha de satisfer la família al material mancomunat. Dit això, crec que és important assenyalar que en l'Ajuntament no, el que no podem fer és sufragar dos vegades el material escolar d'uns alumnes quan el tenen sobradament cobert. Tan pront entra esta moció del grup Esverge, casualment aquesta setmana n'hi va una convocatòria d'un consell escolar del centre Lluís Vives. Com sóc la representant municipal en aquest consell escolar, faig acte de presència,
i fora de l'ordre del dia els pregunte a les famílies, als docents i a l'equip directiu i al personal no docents si realment tenen alguna necessitat de material escolar. No tenen cap necessitat de material escolar. No tenen cap necessitat de llibres de text perquè ho tenen tot cobert des de setembre. Per tant, aquests alumnes és una injustícia que ens està acusant el senyor Antonio Navarro? No. Estem cometent una arbitrarietat? No. Per què? Perquè tenen el seu dret cobert. Si tenen els materials i tenen els llibres coberts, i els xiquets estan tenint el mateix accés a l'educació gratuïta que la resta dels xiquets de les escoles de Silla. Per tant, no té cap sentit que presenti aquesta moció quan realment, tant a vostè com a mi, l'equip directiu li hauran explicat que tenen els materials adquirits des de l'estiu passat i que ara, a més, han presentat a xarxa llibres tots els llibres que han anat comprant i, a banda, més material. Més material perquè els centres CAES, a més de presentar les factures de llibres de text, segons la resolució de la pròpia conselleria, ha permès als centres d'acció educativa singular presentar també factures de material. Han pogut presentar factures de llibreria, de papereria, tipus rotoladors, plastelina, colorins, llibretes, carpetes. I els alumnes tenen de tot. Per tant, quan tu en un centre n'hi ha té de tot, les mateixes famílies reconeixen que tenen satisfet el seu dret amb la resta de les famílies. Per tant, ni és una arbitrarietat ni és una injustícia. És situar els recursos on siguin necessaris, però no de manera ara perquè si anem a dotar per a que tinga més pressupost. Com justificaria aquesta escola si ara els ingressarem més diners que demana el senyor Antonio Navarro d'Esverge? Com es justificarien aquestes despeses si ja ho tenen adquirit? Altra cosa serà per al curs que ve, com puguem, en certa manera, distribuir els recursos. Però en aquest any de transició, quan l'escola ja ha manifestat i el seu conseller escolar que no tenen necessitat d'aquests imports que vostè demana, doncs no té cap sentit. Senyora, per això li vaig demanar que retirara la moció l'altre dia en la comissió informativa, perquè al final els recursos s'han de destinar de manera responsable, on siguin necessaris. I en aquest cas, Sánchez, no n'hi ha acabant, necessitat. Per favor. Gràcies, senyor alcalde. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, després de l'explicació de la regidora d'Educació, queda tot molt palmari, però a mi m'agradaria posar un exemple per a qui estiguera escoltant-nos des del públic o des de casa, poder tindre-ho més clar, no? més transparent. Imaginem-se que l'Ajuntament a certes persones, per circumstàncies especials, li subvenciona 5 mitjans al dia. Un des de juny, un esmorzar, un dinar, un berenar i un sopar, perquè són persones amb una necessitat especial. I que, a part, pues, aquesta subvenció ve no de l'Ajuntament, sinó de la Conselleria. Paral·lelament a l'Ajuntament, el que fa és, a certes persones del poble, per circumstàncies, pagar-los un menjar, per exemple, el dinar. Si als que estem pagant-li 5 minxars li paguem el dinar, estaríem duplicant una de les subvencions que estem donant. Senzillament, això és l'explicació, no n'hi ha més. No podem subvencionar dos vegades la mateixa qüestió. Sí que és de veres que s'ha solapat un canvi en la tendència dels CAES en l'inici d'aquesta subvenció que va ser en estiu. Si això continua perdurant durant l'any que ve, els criteris que valorem per a poder adjudicar i ser ajudes inclouran aquesta gent. Però és que pagar-li a algú que ho té tot és complicat. Cal destinar aquests recursos a gent que no ho té tot pagat, evidentment. Per tant, nosaltres comprenem que aquesta moció el que fa és destinar recursos a coses que ja estan fetes. I això no és productiu ni és ètic subvencionar dues vegades una persona per lo mateix. Per tant, els diners d'educació són molt escassos, per desgràcia, n'hi ha que saber invertir-los i creguem que en aquest cas s'ha invertit d'una forma correcta. Que la tendència l'any que ve canvia, som els primers que reconduirem el tema i que incluirem aquesta gent, però pagar-li material a la gent que ja ho té tot pagat és molt complicat. Per tant, li demanàvem al senyor Navarro que, en atenció a la seva moció, la retirara i ho reconsiderara. Que l'any que ve torna a passar això igual, doncs ho reconsiderem. Però és que el principal,
qui existeix en un centre CAE és la pròpia direcció. La direcció no demana aquesta subvenció. Al contrari, hem altres carències que necessita cobrir-se, però no precisament ni material, ni llibres, ni res per l'estil, perquè ho té cobert de sobre. Per tant, no crec inconvenient subvencionar dos vegades a les mateixes persones per lo mateix. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Senyor Simeón. Sí. Bé, nosaltres recolzarem la proposta del grup expert perquè, com bé hem estat fent quan estaven governant en les anteriors ajudes, segons els pares sí que tenien necessitats fora de l'escola que no cobria l'escola i per lo tant el que fem era la quantitat de xiquets que anaven al centre, la subvenció, si no recordo mal, eren en 40 euros per alumne, se li donava al centre i el centre comprava el material necessari per a les necessitats que en aquest moment l'associació de pares del centre volia. Per tant, la proposta que fa el senyor Antonio Navarro pues li donarem suport. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Mire, señora Raquel, su decisión es injusta y arbitraria, porque aquí no estamos hablando de centros, estamos hablando de derechos. Y ustedes lo que han hecho en las bases de ejecución es quitar unos derechos a alumnos de este pueblo. Que el centro tenga recursos, dinero y se lo monte bien, hay que felicitarlo, porque la labor del equipo directivo y de las AMPAs y de los padres será maravillosa. Ustedes le han dado subvención de 40 euros a familias que cobran 30.000. ¿Tienen necesidad? Seguramente no. Pero ustedes han hecho la foto dándole el cheque escolar reiteradas veces. Esa foto sí la tenemos. Reiteradas veces a familias que tienen 30.000 euros. 10.000 euros por miembro, 30.000, 40.000 euros. No creo que le haga falta tampoco. Luego, lo que aquí estamos hablando no es si el centro tiene recursos o no. Ustedes en las bases han excluido a un centro de partida. Y, lógicamente, si se reúnen con ese centro, no les va a decir nada. Ya se lo digo yo, que soy el concejal de este pueblo y también hablo en nombre de todos. Hemos nombrado al Colegio Luis Vives. Nombramos a la discriminación que usted hace del Colegio Luis Vives. Es que no le vamos a pagar dos veces el material. Mire, la mentira más grande que llevan ustedes diciendo esta noche aquí es que los niños tienen de todo. Y los demás centros también. Usted no ha sacado las ayudas para ver si se hacen o no tienen necesidad. Ha sacado las ayudas para hacerse fotos. Y a este centro, usted lo que ha hecho es eliminarlo directamente. ¿En base a qué? A nada. Yo todavía no le he escuchado si es que estos niños cobran más dinero que los demás. La partida y el informe que usted pide para que le trate de salvar la intervención, a quien le da la razón a este concejal. ¿Qué le dice? Que de los 91 alumnos que tiene en primaria, cobrará el centro 9.100 euros. 100 euros por alumno. Exactamente igual que cualquier alumno del pueblo de Desamparados, Sagrada Familia, El Patí. Exactamente igual. Lo mismo. No hay diferencia. La diferencia es que allí el padre es el que recibe los 100 euros y decide en qué se los gastará después o no, porque ha comprado los libros. Aquí es el centro el que recibe los 100 euros y decide el centro en qué se los gasta. Pero el niño, el alumno, recibe 100 euros, esté en la escuela que esté. Y ustedes lo que hacen en sus bases es que los tratan a todos de forma desigual, porque al que está en Reyes Católicos, en Desamparados, en Sagrada Familia, en El Patí o en San Roque, además de esos 100 euros, tienen la posibilidad de tener 40, 50 o 60 de material escolar, cosa que ustedes excluyen a los alumnos del Luis Vives. Lo pinte usted como lo pinte. Y es más injusta todavía. Ustedes, a todos los alumnos de silla de infantil, que no tienen beca de consellería, ninguno, tampoco los del Luis Vives, a todos los otros centros, usted le ha dado la posibilidad, y lo hemos leído en un decreto, de ayudas a educación infantil a esos niños. A Luis Vives usted no le da nada. Ni tienen beca de consellería, ni tienen ayudas del ayuntamiento. Y si eso no es injusticia y arbitrariedad, dígame usted qué es.
Económicamente, pregunte usted cómo están las cuentas de los demás centros. A lo mejor se lleva una sorpresa. Y a lo mejor el que menos tiene es aquel. ¿Cómo se distribuye? Eso es otra cosa. Pero si yo no estoy hablando aquí de cómo se dan las clases, lo que le estamos planteando es que las bases que saca el ayuntamiento con los impuestos de todos, porque estamos hablando de las ayudas de material escolar del ayuntamiento, ustedes deciden excluirlos. ¿En base a qué? A su capricho. Y por eso le decíamos, es un error de partida, y nosotros entendíamos que fuese un error, porque si se hubiese aplicado la normativa de la Generalitat con otros años, que usted lo dice, o la interventora se lo dice en el informe, hasta el 2015 funcionábamos de esta manera. Este año ya no se funciona así, se funciona igual que el resto. Pues si se funciona igual que el resto, esos niños también tienen que tener los mismos derechos que el resto, le guste usted o no. Y si se ha metido la pata, pues se saca, que no cuesta nada. El coste económico que le estamos planteando son 7.100 euros. ¿Cuál es el problema? Que se le plantea desde la oposición. Ese es el problema. Pues explíqueme usted la injusticia de por qué va a dejar a los niños de infantil, que no tienen ayuda. ¿Le explica usted al pueblo de qué tienen ayuda los niños de infantil? ¿Se lo explica usted? ¿Y por qué los elimina de las ayudas también de material escolar? ¿Se lo explica? Porque así lo entenderemos. Y no hable de centros, hablemos de niños y de becas que este ayuntamiento saca. Porque lo que yo traigo aquí no son las ayudas de la xarxa de llibres. Eso ya nos apañaremos en consellería, ayuntamiento, padres, directores y quien sea. Yo traigo aquí la propuesta municipal de los impuestos de mi pueblo. Y en esta, a mí me parece que no se debe discriminar a nadie. Y ustedes lo están haciendo. Muchas gracias, señor Navarro. Señor Andrés. Sí, gracias. Veo lo que son las cosas, señora Raquel. Nosaltres sí que estarem en aquestes reunions en el Col·legi Lluís Vives antes de que s'aplicara el programa CAES a este col·legi. Estarem allí quan l'escola en aquests moments estava en perill que es tancara. Estarem allí i estarem en aquest pacte de no utilitzar la situació de l'escola com a rèlit polític. I l'havíem mantingut quan, sobretot Espanya 2000, podria haver tret més rèlit polític que ningú altre partit per la situació que s'estava vivint allí en aquests moments. Però s'havien trobat en aquesta legislatura en què vostès ens veten i ens discriminen dels consells escolars per dir que la nostra manera de procedir políticament no és l'adequada per a que coneguin els xiquets quan nosaltres som representants de l'Ajuntament i no anem allà a imposar ningú tipus d'ideologia. És més o menys per a que vostè analitzi el que són les coses. Nosaltres no hem intentat en ningú moment treure rèlit de la situació d'aquesta escola i més quan estarem en aquestes reunions i ara ve el que ve. Jo me mantinc en la meua. Me té igual que vostès més que hem vetat i més que hem excluït dels consells escolars. Jo penso que igual se podien haver sentit durant tots aquests anys els xiquets que van a altres escoles, se podien haver sentit discriminats perquè n'hi havia una escola que recibia moltes ajudes, material escolar en abundància, llibres, i n'hi havia moltes famílies passant misèries que portaven els xiquets a tres col·legis i que no tenien ningú tipus d'ajuda. Per tant, jo crec que és filar molt prim, anar en els càlculs de estàs donant 5 euros més, 5 euros menys, ara li dones a este, li dones als altres. Jo penso que s'ha fet un esforç per ajudar a totes les escoles, que totes les escoles tindran una ajuda i que pot ser que ara estiguen tots quasi per igual, doncs ho diu la paraula, un poc més d'igualtat, un poc més d'igualtat, sobretot a l'hora de distribuir els diners que venen per ajudes en aquest cas escolars i no s'intenta treure rèlit d'aquesta situació. Per tant, he dit que el debat de la manera d'entregar-se les ajudes és un, i aquest debat nosaltres pensem que no s'ha patit ningú tipus de discriminació, s'ha patit en tot cas una discriminació sobretot en els altres col·legis que no han recibit ajudes fins a dia d'avui. Senyor Mateo. Sí, haré mi intervención breve. Simplemente la interpretación que nosotros hacemos, estamos del lado de la regidora de Educación, simplemente porque el centro Lluís Vives, en esa reivindicación de que fuese centro CAES
estuvimos trabajando también nosotros en el anterior mandato, apoyando en su momento al concejal de Educación, Alfonso. Y lo que hay que decir a la gente es que no se trata de una injusticia. El Colegio Luis Vives, como tal, recibe una línea de financiación específica por parte de la Consellería, donde apuesta claramente porque no falte ningún tipo de recursos ni de material escolar a cada uno de los alumnos que forman parte del colegio. Y si las ayudas que da este ayuntamiento se pretenden mejorar, pues todo es se puede poner encima de la mesa, señor Antonio. Lo que yo no le puedo compartir a usted en su propuesta es que usted viene planteando, cuestionando unas ayudas casi que al final del curso escolar. Es que estas ayudas se dieron en julio. Y si usted consideraba que las ayudas se deberían de haber mejorado o cambiar los criterios con los cuales se repartía, porque usted era conocedor de ellos, mi pregunta es ¿por qué no vino con este planteamiento en julio? Entonces, no entiendo esa oportunidad que usted utiliza políticamente para cuestionar lo que es la apuesta educativa que se está haciendo por parte de la Generalitat, con sus pros y con sus contras, de lo que puede ser el tema de garantizar todo un tema de banco de libros en cada uno de los centros educativos y, además, ¿vale?, las ayudas que se están asignando por parte de este ayuntamiento, teniendo en cuenta también la especificidad del Colegio Luis Vives, que recibe su propia línea, ¿vale?, como colegio que es Centro CAES. Muchas gracias. Señor Fuster. Sí, gracias. He sentit varias vegades que la explicació és que se li dona de menjar a uns 5 vegades i seria duplicar un dels menjars o que seria duplicar ajudes. Jo crec que la cosa està molt clara. Si a uns col·legis se'ls dona l'ajuda de xarxa llibres de 100 euros o fins 100 euros i també se'ls dona l'ajuda de 40, 50 o 60 i a este centre no, no es duplicarà ajudes. No estem duplicant, perquè si no en els altres col·legis estarien duplicant en els altres, no en este. En els altres estarien duplicant-les. Altra cosa és com se gasten, com se organitzen, si tenen prou, si els sobra material, si es falta. Però el que se parla així és d'igualtat i en aquest cas no s'estan duplicant ajudes. Altra cosa és com ho gestiona el col·legi. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Gustel. Sí. Mestre. Gràcies, senyor alcalde. Jo estic extremadament sorprès de veure com el senyor Navarro Desverge resulta que s'alinea en aquesta proposta en el PP i en Ciutadans. I no per res, perquè això és algo que podria passar perfectament. No hi ha ningú problema. Si no fos perquè revela un enfocament, una comprensió errada de les coses, sobretot d'incoherència, perquè si el senyor Navarro se declara un home d'esquerres, hauria de saber que l'igualitarisme pur i dur és prou contradictori en la seva ideologia. Jo li vaig recordar la cita de Karl Marx, que diu allò de cada qual segons sus capacidades i a cada qual segons sus necessitats. Si es tracta de garantir drets, n'hi ha que assegurar-los, però això és una cosa. I una altra cosa és despilfarrar recursos. Vull dir, si n'hi ha drets que ja estan garantits, els recursos ja haurà que destinar-los allà on encara no estiguen suficientment garantits. Si la regidora ha rebut la comunicació directa clara i expressa de que ahí no fan falta recursos, seria una irresponsabilitat, un despilfarro, en ares d'una suposada igualitarisme, un valor que n'hi hauria que veure si és útil i productiu quan s'aplica, despilfarrar els recursos. És molt senzill, és molt senzill. També me sorprèn extremadament que el senyor d'Espanya 2000 doni una mostra de cavallerositat, d'haver respectat un pacte entre cavallers, de no haver fet política sobre aquest tema, i que vingui ara el senyor d'Espanya 2000 a rebentar un pacte entre cavallers que a mi em pareix molt sensat. És una altra cosa que també m'ha sorprès. Jo trobo, sí, sí, la rebentat del... Per favor, senyor Andrés, està parlant el senyor mestre. Gràcies, senyor. Sí. Senyor Navarro, jo trobo que no val tot i trobo que és un error fer política de qualsevol cosa, fer mala política de qualsevol cosa i intentar treure rèdit de qualsevol cosa i de qualsevol forma. No val tot, no val tot. Vostè ha fet un argument que vaig intentar desmuntar-li. Vostè ha dit que els xecs escolars s'han donat per a fer-se fotos. Aleshores, si vostè pensa
que s'han fet per a fer-se fotos, aleshores vostè entén que no hi havia necessitat de donar-los. Si no hi havia necessitat de donar-los, en primer lloc, digue-los igual a les famílies que els han rebut, a veure si estan d'acord amb vostè. I després, si considera que no feien falta aquests xecs, perquè s'han fet per a donar-se fotos, aleshores no seria sensat demanar que se donaran també als demés, sinó, és a dir, despilfarrar, igualar en el despilfarro, sinó que el sensat seria demanar que no s'hagin donat aquests xecs i, per tant, tampoc demanar ara el que vostè està demanant, de que s'hi dupliquen unes ajudes que venguen a cobrir unes necessitats que ja estan cobertes. Jo crec que ha quedat molt clar l'extrema incoherència del seu plantejament i seria d'agrair que vostè tinguera l'honestitat de retirar-la i deixar de fer aquest exemple extrem de demagògia. Senyor mestre, moltes gràcies. No n'hi ha res que aclarir, així que deu fer la seva intervenció i vostè no estava ni atenent a el que està dient exactament. Va, no l'ha entès, li dic jo que vostè no l'ha entès perquè no estava atenent, estava mirant-lo. Per tant, anem a passar al següent. Senyor... No, li toca la té que defensar Navarro, senyora Sánchez. Senyora Sánchez, per favor. Mai no es dona cap ajuda per fer-se una foto, sinó per ajudar a les famílies. I precisament aquesta era la finalitat dels xecs de material escolar, contribuir amb les despeses d'inici de curs de les famílies, dels escolars del nostre poble, aquelles famílies que han d'anar al comerç local, a les llibreries i papereries, a adquirir aquests materials. Torne a repetir, el centre Lluís Vives és un CAES i no trau nota ni llistat. Per tant, aquestes famílies no podien ser receptores del xec de material escolar. El senyor Antonio vol que ingressem uns diners al compte bancari de l'escola. L'escola, en aquests moments, té caixa de tresoreria per la bona gestió del centre, però també perquè la Conselleria d'Educació fa una línia específica per a la cobertura de tot allò que necessiten els alumnes, des dels llibres fins inclús les excursions, i en caixa, tinc així damunt, el pressupost de l'escola aprovat en l'últim Consell Escolar de 75.000 euros. No sé si és molt o poc, però a mi m'ha assegurat l'equip directiu que en aquests diners se pot fer front a qualsevol necessitat que tingueren aquests alumnes. Dit això, ha d'aportar l'Ajuntament uns imports per a despeses de materials escolars quan l'equip directiu argumenta i manifesta que no té cap necessitat? Evidentment no. No és el donar per el donar, és el distribuir els recursos públics de manera justificada. Allà on estiga la necessitat, pues anirem com a regidors i regidores a donar resposta. En aquests moments, el centre Lluís Vives té necessitat de material escolar? No. Té necessitat de llibres de text? No. Si ho tinguera, seria la primera en saber-ho. I si aquesta proposta que vostè fa des de l'oposició realment fora necessària, jo li donaria suport, però és que en aquests moments l'escola Lluís Vives no precisa d'aquesta dotació econòmica. Té altres necessitats que res tenen que veure en el material escolar. Per tant, no vull tampoc passar més temps. Sí que crec que he de dir el missatge que m'han traslladat les mares que estaven representades en el Consell Escolar, les quals me van manifestar clarament que tenien assegurat i garantit el dret a l'educació gratuïta i el que necessitaven era un canvi de mentalitat. Un canvi de mentalitat de les mares i els pares d'este poble perquè deixen de mirar amb altres ulls l'escola Lluís Vives, perquè estan convençudes que porten els seus fills i a les seues filles a una bona escola, on realment tenen tots els recursos pedagògics necessaris i a l'abast dels xiquets i de les xiquetes, una ràtio immillorable de 10-12 alumnes per aula, i a banda tenen tots els materials escolars i tots els llibres de text coberts per la Conselleria d'Educació. Enguany estem en un any de transició. L'escola ha manifestat que té tot el necessari per a garantir el procés d'aprenentatge dels seus alumnes, 132, tant d'infantil com de primària. Tots tenen garantit els seus materials i el seu dret a l'educació gratuïta, tal i com nosaltres estem garantint, i que, per tant, considerem que no és necessària fer aquesta aportació que demana el senyor Antonio Navarro
en la seva moció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Senyor Benca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, pareix ser que 2.000 i pico alumnes d'este poble reben 40, 50, 60 euros per part de l'Ajuntament i 100 per part de xarxa de llibres, és fer-se una foto. Jo no m'he fet foto amb ningú, dic sincerament, amb ningú. I crec que les famílies estan contentes perquè per fi poden exercir el dret a l'educació gratuïta dels fills en tots els nivells. Senyor Navarro critica constantment que a una persona que guanya 30.000 euros li han pagat 40. És que un CAES, si son pare guanya i sa mare 50.000 euros, té l'educació pagada totalment per les particularitats del centre. Sí, sí, senyor. Perquè se subvenciona a l'alumne, no a les qualificacions dels pares. Per tant, crec que anem en una línia d'intentar volcar diners en educació. Pot ser que en algun moment se cometen errors, perquè els llibres pot ser que ha tingut errors, però no fem política ni negoci d'això, que això és bo, les famílies reben, ningú està traient ninguna talla d'això, només que les famílies que estan emportant-se aquest tipus de subvencions. Per tant, no politicem l'educació. Si a mi me ve el centre directiu i me diu que han sigut injustos, jo m'estaria replantejant aquesta qüestió. Però no m'està dient el centre directiu, m'està dient un polític que va fer política. No, jo no vull fer política, perquè això està fet de magotxa, senyor Navarro, com sempre, i ara fica el crit en el cel i ara pareix que els alumnes de Lluís Vives pues, siguen paris de l'educació. Pues, això no és cert. Això no és cert. Per tant, jo me crec més el que em diu el centre directiu que el que em diu vostè, perquè vostè busca la punta. El centre directiu fa la seva feina, que per cert la fa molt bé. Per tant, si l'any que ve tenen necessitats, les cobrirem. Els primers, com qualsevol. Però, de moment, i la gent no tenen necessitats d'aquest tipus de subvencions. Per tant, dediquem-les a altres coses. No dupliquem. Si això no li queda clar, doncs fem la seva postura. La nostra és esta. Crec que queda explicat ja per activa i per passiva. Vostè seguís que fent demagotxa, nosaltres seguirem fent política. Senyor Simeón. Sí, és que se trata de parlar en els pares, no en els directius de l'escola. Nosaltres enviàvem els diners a l'escola, però els pares decidien en què anaven a gastar aquests diners, perquè fora de l'escola tenien necessitats. I entonces els pares del centre, que no és l'equip directiu, que no dubten de la capacitat de l'equip directiu, que no dubten de la qualitat de ninguna de les escoles de Silla, no estem clavant-se en això. El senyor Antonio Navarro està clavant-se d'uns drets en una subvenció. És tan senzill com això. Entonces, i pense que millor que el senyor Antonio Navarro va parlar en aquest tema, que la seva professió està vinculada al món de l'educació i està treballant en un centre d'aquestes característiques, pues millor que ell no sap ningú com funciona aquest tema. Per tant, nosaltres continuarem apoyant la proposta del senyor Antonio Navarro, perquè no se trata de parlar en equip directiu, se trata de parlar en els pares, i els pares que no van al consell escolar tenen unes necessitats fora del centre que en aquesta ajuda pues se pot cobrir. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Sí, és per repetir otra vez la mentira. Es decir, les traslado directamente, señor Valentín. Llevo trabajando en un centro CAES prácticamente toda mi vida, este año también. Y por lo tanto, el centro CAES recibe exactamente lo mismo, se lo vuelvo a repetir, que cualquier centro, ni uno más ni menos. Pero no el centro, el alumno. Y ustedes todavía no me han contestado. Le he preguntado, señora Raquel, ¿cuánto dinero había recibido el niño de infantil? ¿Cuánto dinero ha recibido el niño de infantil del colegio Luis Vives de Consellería? Cero. No hay ninguna línea de financiación, que es mentira. ¿De dónde se sacan ustedes la frase? Si porque la repitan 50 veces, no es verdad. A ver, no hay línea de financiación especial para los centros CAES. ¿Cómo quiere que se lo diga? Un niño de un centro CAES tiene 100 euros exactamente igual que un niño de San Roque o de Sagrada Familia. Los niños de Sagrada Familia y de San Roque, además, tienen 60 euros de ayuda de material de todos los vecinos de este pueblo. Los de Luis Vives, no. Estamos hablando de derechos. Los niños de infantil de cualquier escuela pública y privada, menos Luis Vives, han tenido opción de tener 40, 50, 60 euros, menos Luis Vives, que no reciben nada. Y yo también me he reunido con profesores
y equipo directivo y AMPA, la poca que hay. Y seguramente me cuentan cosas diferentes que usted. Y es normal. Y es normal. Es normal que nos cuenten cosas diferentes. Por lo tanto, lo que tienen que dar es datos encima de la mesa. Es normal y dar datos encima de la mesa. Y entonces nos viene aquí el señor Andrés, yo creo que usted no se entera de qué va la moción, por lo tanto no puedo contestarle a nada. Y señor Valentín, le repito, no hay línea de financiación, es mentira, reciben exactamente igual. Y estamos hablando de derechos, de los que ustedes han puesto en unas bases. Yo estoy hablando de esto, no estoy hablando del centro ni de si tienen más remanente o menos. Que, por cierto, que se vayan los directores escondiendo el remanente porque les quitarán entonces cualquier tipo de ayuda. Si con 70.000 euros ya se quedan sin ayudas de material, ya veremos después. Hay que hacerlo muy mal para que vaya al ayuntamiento a ayudarle, que es caridad, seguramente lo que tenemos que dar. ¿Se han dado ayudas de libros en este ayuntamiento? Sí. ¿Se han hecho fotos? No. ¿Hay fotos ahora? Sí. ¿Se pueden dar por fotos? Sí. ¿Y a estos por qué no se les da? No lo entendemos. Es que esto es demagogia. Hombre, hay lacayos más rebeldes que alguna gente del Gobierno, que de vez en cuando son capaces hasta de protestar. Aquí no. Yo espero que alguno del Gobierno apliquen ustedes esta misma normativa, que todos cobren ustedes la misma dieta por sesión menos uno, a ver qué pasa, porque ese tiene dinero en casa. Son derechos. Si aquí estamos hablando de derechos, las bases son derechos. Ustedes han dado, ustedes no, la Consejería da 9.100 euros. Señor Navarro, vaya terminando, por favor. De material escolar. Usted, 9.100 euros. 9.100. Ya veremos los otros. 9.100. Dados, exactamente igual que a cualquier otro niño. Usted mismo ha reconocido que para el resto de los de infantil había ayudas, para Luis Vives no. ¿Qué es arbitrario e injusto? Nosotros pensamos que sí. ¿Qué es demagógico? Pues os lo explicaremos a los padres. Muchas gracias, señor Navarro. Vamos a pasar a la votación. ¿Votos a favor de la moción presentada por el Grupo Verge? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? ¿Ha tomado nota, señora secretaria? Bien, pasamos al siguiente punto. Propuesta de acord es una moción presentada por el equipo de gobierno contra la corrupción. Yo volía hacer una advertencia antes de comenzar el debate, en que volía demanar-vos respeto, moderación, altura de mires, que todos la teniu así, y que no vos faltem el respeto absolutamente ningú. Vaig a ser contundent si algú falta respeto a un altre y se n'eixirà fuera de esta sala. Per tant, demane respecte en esta moció que pot crear algun tipus de bronca. ¿Vale? Senyor Andrés. S'ha llegit el dictamen? Se tindrà que llegir primer el dictamen, dic. Li fa falta que se llegisca la moció? Jo crec que és el procediment, la moció? Jo crec que és el procediment la moció. Habitual. La comissió informativa ha dictaminat la següent proposta d'acord. Exigir l'obligació de reposar els diners públics dels ciutadans per a aquells que han comès el delicte. Exigir l'actuació immediata i pública per part de les formacions polítiques per a la separació de responsabilitats i o representació dels corruptes. Exigir la retirada dels honors públics a les persones corruptes en totes les seues modalitats, plaques commemoratives, places, estàtues, condecoracions, etc. Instant a les entitats ciutadanes al suport en aquestes accions. Exigir el compliment rigorós de la llei en els mecanismes de control en la gestió de les administracions públiques. Rebutjar la corrupció en totes les seues formes i lluitar contra aquesta en tots els àmbits de la vida pública, promovent la qualitat de la democràcia, presidida per l'ètica i la dignitat. Defendre el nom de la societat valenciana, treballadora, honesta, i lamentar profundament l'estafa econòmica i moral a què els corruptes ens han sotmès. ¿Alguna pregunta? ¿Intervención, señor Andrés? Sí, gracias. La Federació Valenciana de Municipis... Es una pregunta, ¿no? La pregunta. ¿La Federació Valenciana de Municipis, qui la composa realment? La Federació Valenciana de Municipis, crec recordar... Sí, sí, per supost que sí. Són els municipis de tota la comunitat. Diu Federació Valenciana, però són de tota la comunitat. Estem parlant de Castelló, València i Alacant. Doncs
nosotros entendemos que la gran mayoría de municipios, la gran mayoría de municipios de nuestra comunidad está gobernado por los partidos mayoritarios, ya sean en cuatripartitos como los que nos encontramos aquí en el municipio de Silla, ya sea el partido más votado, que han respetado los demás partidos, que sea el partido más votado el que finalmente componga el gobierno. Ahora, todo el mundo aquí votará a favor de esta moción, en contra de la corrupción, en contra de la corrupción, que se aprueben estas medidas. Cuando llevamos un año esperando los informes para que se lleve a cabo una comisión de investigación que presentó España 2000 aquí en la legislatura anterior para que se deriman y se depuren responsabilidades sobre contratos ilícitos con las empresas de agua de este municipio. Estamos esperando un año que se componga esta comisión de investigación y ahora van a apoyar todos una moción en contra de la corrupción cuando no hemos sido capaces ni de articular, por más que hemos exigido mes tras mes que se articule esta comisión de investigación. No somos capaces de depurar responsabilidades en nuestro propio municipio y ahora queremos salvar Roma otra vez para que sea un gran imperio. No, hombre, no. Creo que sobre todo en los partidos mayoritarios, no queda prácticamente autoridad moral para defender este tipo de mociones, ¿no? Y que deberían de ser incluso los partidos más pequeños, aquellos que sí que es verdad que ni siquiera entendemos cómo han podido llegar a realizarse todos estos casos de corrupción, tendríamos que ser nosotros los que al final hemos decidido hacer política para de alguna manera frenar este avance, esta trama de un sistema que se ha corrompido casi en su totalidad y que ha dado como resultado crisis económicas infrahumanas para muchas familias de nuestro país. Nosotros pensamos, además, que cuando un trabajador en su puesto de trabajo incumple su labor y su producción y causa pérdidas a la empresa por su mala gestión, se le aplican unas penalizaciones, que no es solo por ser un corrupto, haber robado, tienes que devolver todo el dinero y ir a la cárcel. Los políticos también tienen que tener una responsabilidad a la hora de gestionar. Y cuando se crea una deuda como la que tiene España de 1 billón de euros, pues también tiene que haber responsables sobre esa deuda y sobre esa mala gestión. Porque si aquí estamos siempre dando ejemplo de formación, entre tanto tengo, tanto me gasto, y al final te has gastado no 1 millón, ni 2, ni 3, 1 billón de euros más del que tenía, a mí no me vale que es que lo que hay que dar es servicios a las personas, porque al final han sido las personas las que han pagado todo este desajuste económico y mal gestionado por los gobiernos de la Nación, de la Generalitat, de la Diputación. Porque al final es eso, el reflejo. No, es que teníamos que darle servicios. No, no. Es que usted lo que le ha procurado es que las personas paguen 10 veces más por los artículos de primera necesidad y los artículos básicos. Y eso es al final. ¿Con qué autoridad moral van a venir ustedes ahora a aprobar aquí una moción contra la corrupción cuando no han sido ni capaces de articular, no han sido capaces de articular una comisión de investigación aprobada ya hace un año, presentada por España 2000 y aprobada por la mayoría de la Cámara para dirimir responsabilidades jurídicas y políticas a contratos irregulares con empresas de gestión de agua? Y esperaré el próximo turno para que me digan a ver con qué cara vienen aquí ahora a dar algunas lecciones de moralidad. Muchas gracias, señor Andrés. Señor Valentín. Bueno,
Nosotros vamos a ser breves. Evidentemente, vamos a apoyar cualquier moción que luche contra la corrupción. Creo que Esquerra Unida se le reconoce el trabajo que ha realizado tanto en la Diputación como en las Cortes, en la denuncia de todo el entramado de corruptelas y de realmente decir la mafia organizada que hemos tenido en las instituciones. Y no nos queda más que decir que vamos a apoyar la moción simplemente por coherencia con el trabajo realizado como organización política. Muchas gracias, señor Mateo. Señor Custer. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde Ciudadanos siempre han defendido la lucha contra la corrupción. Esta moción se presenta por la Federación Valenciana de Municipios y Provincias, en la que también está incluidos Ciudadanos. Por lo tanto, la compartimos plenamente, aunque se nos queda curta. Dins del nuestro programa tenim prous més punts que nos agradaría que se pogueren aprobar. Pero como eso es una cosa que se presenta entre tots els partits de la federació, pues algunos no han volgut arribar a tots els que habían presentat. Pero bueno, es un principi. Como ejemplo, podría dir, dels punts que es parlen, exigir l'obligació de reposar els diners públics dels ciutadans per a aquells que han comès el delicte. En el programa de Ciudadanos anem un poquet més allà. Diguem que volem una responsabilitat subsidiària del partit. Perquè, clar, que pague, que vaig a la càrcel i que torni els diners. Al final no es torna, és insolvent, ho té en Suïssa, o ho té la família, o ho té qui siga. Com és un representant públic i representant d'un partit, hauria de tindre una responsabilitat subsidiària. També tenim altres punts, com apartar de qualsevol càrrec públic o del partit a tot representant que ha falsificat el seu currículum o les qualificacions professionals. Moltes vegades se vota o se pensa en una persona que té una qualificació per a aquest treball i després és mentira. Pues això també haurien d'apartar-lo directament als partits. O prohibir les condonacions de crèdits bancaris a partits polítics, com s'ha fet fins ara en alguns partits i en alguns casos, en alguns bancs, pues això que estigui totalment prohibit. Aniríem més allà, però bueno, com a partida està bé, per supost, votarem a favor i espero que més avant se vagin ampliant i que tot això aconseguisca que per fi se pugui acabar en la corrupció. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Solamestre. Bé, és un punt, evidentment, de consens, perquè, evidentment, aquí no va estar d'acord. I jo no sé si el senyor alcalde tenia por de que així se li haguem més allà de lo necessari. Jo trobo que no va passar. Jo estic relativament convençut de que en este plenari no n'hi ha absolutament ningú corrupte. No sé si potser tenia por de que començarem a acusar-nos mútuament de corrupció. Però jo crec que el problema va més enllà d'això. El problema és que si hi ha hagut una corrupció generalitzada durant els últims anys, que ara estem veient com s'afona el barco tremendament, s'està sobretot veient en el naufragi profundo i quasi complet del Partit Popular, especialment en la Comunitat Valenciana. Si hem aplegat a aquest punt és perquè hi ha hagut tot un model de fer política basada en una mentalitat caciquista, que és algo que va molt més enllà dels casos aïllats. I aquesta mentalitat s'ha encarnat en una vella política que tampoc ha sigut una cosa exclusiva d'un sol partit, evidentment, en casos de corrupció en molts partits. És a dir, el que vull dir en això és que és més una corrupció, la corrupció, diguem, ha brollat dins d'una forma de fer política més enllà dels partits. Bueno, evidentment, els partits més tradicionals en aquest país han sigut el PP i el PSOE, entonces ahí la cosa ha sigut més encarnissada. El PP ha sigut capaç de tindre una hegemonia en aquest país, bueno, i sobretot en la nostra comunitat durant moltíssims anys, més de 20 anys. Com ho ha aconseguit? No és el moment d'aquesta intervenció, però així n'ha sigut. I entonces, bueno, aquesta vella política on ha plegat a una corrupció en el sentit més literal, és a dir, a una degradació, a un podriment de les pròpies institucions que s'han gangrenat en una forma de fer política basada en la cultura del pelotazo, en el 3%, en els sobrecostos que després es reparteixen per baix, les redes clientelars, l'expoliament dels recursos públics. Però, en última instància, això el que revela és una crisi de valors. És a dir, com és possible que tinguem polítiques en les institucions que en el moment en què confronten informes, en el moment en què confronten situacions, en el moment en què han de prendre decisions, fins quin punt tenim polítics que no recorden qui són, si és que alguna vegada ho han sigut, en termes d'integritat moral i ètica. Quins són els posicionaments valoratius que tenen els polítics en el moment de prendre decisions damunt de la taula i com és possible que com a societat hàgim, diguem, acceptat això.
És una reflexió que ha d'anar molt més enllà de les actuacions judicials, que evidentment han de ser contundents, ha de ser algun plus que ha d'anar més enllà de la legislació, o sigui, de lo que se legisla, en el sentit de lo que diu el senyor Fuster, que n'hi ha que fer-ho. Trobo que aquesta legislació ha de ser el símptoma, la emanació d'un canvi d'actitud integral. Les institucions no han de permetre que mai més es posin al servei d'interessos espuris, d'interessos particulars en contra de l'interès general. I això és una tasca que implica a tota la ciutadania. El 15M va ser una ruptura tremenda en aquest sentit, una reivindicació profunda de que les institucions no podien estar sotmeses a la degradació tan profunda que s'estava generant, sobretot en aquí el lema de no nos representen. Això el que estava significant és que hi havia una desconnexió profunda entre la institució i la ciutadania, unes institucions que estaven controlades per uns grups de poder que prenien decisions en contra de les majories socials. Tot això ja, després de 5 anys, està ja molt clar, la nova política està entrant en les institucions, estem en una nova era, però estem veient morir lo vell i encara està naixent lo nou. I ahí la ciutadania és extremadament important que no s'adormim, que no es pensem que perquè estem fent a lo millor algunes coses que siguin de la nova política ja s'ha acabat, no. Això no és més que el principi, que ha d'anar, diguem, fent successives etapes en les quals no sols hi ha condemnes firmes, sinó que les pràctiques polítiques canvien d'una forma clara i que tots ho anem veient. Jo animo a tota la ciutadania si hi ha, a que se mobilitzi en el sentit de que sàpiga la responsabilitat que té. I és una cosa que jo puc afirmar una volta estic dins del govern. La meva experiència des d'un govern és recent, no duc ni tan sols un any. Jo vinc del carrer, com aquell que diu, jo no militava en un partit polític i puc assegurar-li a tots els veïns que el poder que se té des de la societat civil és molt major del que ens podem imaginar des de fora de la institució. Quan estàs des de la institució t'adones compte fins quin punt tenim poder des de fora. Poder d'influència, poder de fiscalització, poder de pressionar en un sentit popular. I jo animo, per tant, a la ciutadania de Silla a que prenga consciència de que la corrupció en última instància també la, diguem, acabarem en ella o millorarem les nostres institucions en la medida en què tots, diguem, ens empoderem i sapiam que el que fan les institucions, encara que siga d'una forma, cada un és una goteta, diguem, en el mar, però és rellevant, és molt més important del que ens podem imaginar. Gràcies. Moltes gràcies, senyor mestre. Senyor Navarro. Sí, podríem començar per definir que la corrupció, segurament hi hauria moltes variants, des de la que està sí, fins a la que se fa des d'un poder en contra de tota raó, també això seria corrupció. Nosaltres, si la Federació Valenciana de Municipis i Províncies fa la moció contra la corrupció, el que li demanem és que se l'apliqui directament i a partir d'ahí pues, comencem. I el que sí desitgem és que els 2 mesos que estem sense govern de l'Estat i en aquests dos mesos els jutges i la policia han treballat de valent, per això, pues a veure si el govern no arriba en 3 o 4 mesos més i acabem de netejar tot el pati i així no poden començar a funcionar d'una altra manera. Moltes gràcies. Senyora Sánchez. Nosaltres donarem suport a la moció contra la corrupció. Crec que portem ja massa dies en portada a la premsa internacional per el tema de la corrupció. Crec que estem passant possiblement la major vergonya de tota la democràcia. Veure com cada dia van caiguent. Inclús els ha qualificat com una banda organitzada, com una banda criminal. Això fa que, si tractem de definir què és la corrupció, per la introducció que ha fet Antonio Navarro, són aquells càrrecs polítics que han fet un mal ús i un abús del poder polític i que han traït la confiança del vot de milers de persones, tot per al seu benefici personal, privat o del seu partit. És indignant veure com aquells que un dia s'anomenaren servidors d'allò públic, servidors del poble, han utilitzat els càrrecs per prevaricar, malversar, fer fraus de llei, desviar diners, generar sobrecostos. Això, Antonio Navarro, sense cap dubte, és la corrupció. I els actes d'uns polítics corruptes que ens acaben perjudicant a tota la resta. Això és la corrupció. I això genera desconfiança i malentesos en tots. En tots els que volem dedicar-nos a la política o a tots els que temporalment estem sentats com a regidores i regidors en un ple.
quan pensem com ho han pogut fer, tanta desfeta i tanta corrupció, ja que parar-se a pensar que ha fallat tot, han fallat tots els mecanismes de controls de les administracions públiques i també dels propis partits. Ha faltat la transparència en les administracions, perquè la transparència, que no està contemplada tampoc en la moció, és fonamental per a poder evitar més problemes de corrupció. Per això, a través d'esta moció, un dels punts fonamentals és que es milloren els mecanismes de control de les administracions públiques per a que mai torni a passar. Compromís, rebutja la corrupció. Van dir que alçaríem les estores i que remoríem els calaixos de la Generalitat i estem investigant, i a la Conselleria d'Educació ja han començat a eixir els sobrecostos de CIECSA, que per cert en este poble superen el 51% sobre els costos reals. Pensàvem que eren retallades i eren furtades. Per tant, ara sols ens quedaria resoldre, com apuntava el company, el portaveu de Ciudadanos, Joan Fuster, el tema de la impunitat, perquè la corrupció, la impunitat també és la corrupció. I al final el que vol la ciutadania és que tornen fins a l'últim cèntim. I ahí, en aquesta línia, és en la que n'hi ha que treballar. No només condemnar la corrupció des dels plenaris municipals, condemnar-la a totes les regidores i regidors que ens sentim al final estafat per aquestes pràctiques polítiques que ens fan vergonya cada volta que encenem la tele o ens connectem a la premsa internacional i a la nacional, i que en definitiva han fet que la societat valenciana, que és una societat treballadora i honesta, estiga en la mirada de tantíssima gent. Aleshores, el que cal ara és treballar per a que l'altra forma de corrupció, que és la impunitat, no se quede ahí. N'hi ha que lluitar perquè retornen fins a l'últim cèntim, perquè la condemna no serà suficient. Ho diguem nosaltres, però també ho diuen al carrer. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Simeón. Sí. La corrupció no és una qüestió de sigles, sinó és una qüestió de persones. Perquè vostès estan centrant-se en un partit, però n'hi ha molts més partits en este país que, per desgràcia, també tenen molts implicats en casos de corrupció. Entonces, per a lo que és el Partit Popular de Silla a nivell local, per a nosaltres és una vergonya i condenem i repudiem este tipus d'actituds, perquè com bé saben vostès que, igual que nosaltres, estem de cara a la ciutadania, els regidors que estem així, calculo que les hores que estem dedicant-li als nostres veïns mos ixen a peseta, atenent els seus problemes, intentant millorar la vida del nostre poble, i que pues, dins del teu partit pues, ocorrisca un cas d'estos i que tire per terra tota la teua faena, pues, és decepcionant per a qualsevol tipus de regidor de qualsevol poble. Per això està moció de tota la Federació de Municipis i Províncies, convocada per tots els alcaldes i tots els regidors de tota la Comunitat Valenciana, pues, perquè pensem que com bé ha dit el senyor Juan Fuster, pues, al ser una moció consensual, pues, sempre n'hi ha coses que se tenen que llevar o ficar en funció de que estiguin d'acord de tots. I, per tant, pues, res més que dir. És cosa de tots, és cosa de mirar al del costat, i si qualsevol regidor o qualsevol persona que ocupi un cas públic o funcionari nota que qualsevol persona està en dubte la seva manera de treballar, pues, evidentment n'hi ha que ficar-ho en seguida en coneixement de la justícia per a que actuï en conseqüència i se talli de raïl aquesta qüestió. Moltes gràcies, senyor Benga. Gràcies, alcalde. Bé, com no va ser més, recolzem la proposta, evidentment. Des de fa uns anys, un temps cap ací, la corrupció és un terratèmol que mou les consciències de la societat de forma habitual. Se parla molt de les penes, no, del corrupte, de lo que ha fet, de que persones que potser en un moment alguns han idolatrat, ara acaben com a aixegant-se en peu de fang per les seves accions, perquè possiblement entraren de forma lícita a la política, però han acabat
han acabat enriquint-se a costa de la societat, a costa dels més pobres. Però jo penso que contra la corrupció, i ara és un temps de canvi a nivell estatal, i se pot aprofitar aquesta conjuntura, n'ha que ficar mecanismes que l'impedisquen. Perquè la condena, la pena de després, pues moltes vegades és indignant. La llei pues, no sol castigar com creguem que hauria de castigar un corrupte, no acaba tornant els diners que ha furtat i moltes vegades, per comparació, una persona que ha furtat per menjar acaba pagant en més càrcel que una persona que ha furtat a la societat, a tots nosaltres, perquè sí, no? Per fer-se més ric. Contra la corrupció n'hi ha que imposar mesures a priori, controls. N'hi ha que lluitar units, perquè al cap i al fi, quan la corrupció taca, taca la part política, uns per altres. I sempre, normal, en una moció com esta, o com altres que han vingut a este plenari, m'acaba tirant-se estres tots uns altres. Pues tu més, pues tu sí, pues tu allà. Este plenari no n'hi ha corruptes, i això és important, que és una significació a tindre en compte. Però no perquè no és que en corruptes no hem de lluitar contra ella. Com se lluita? Transparència, dedicació, implicació, cohesió de tots els partits, perquè això és una lacra, és una pena que és com el maltracte, com el tal, hi ha coses que no tenen que explicar-se ni que tal, simplement hi ha que combatir-les. El que passa és que, bueno, des d'un ajuntament, la limitació, bueno, pues, pots tindre transparència, pots tindre accions i activitats que facin que la gent veja el que estàs fent així en aquesta casa, perquè al cap del fill és a casa d'ells també, però és el moment ideal. Ara que n'hi ha un canvi, o pot haver un canvi a nivell estatal, que s'hi lluita abans, no després. No fiquem la tireta quan ja ha passat. Intentem evitar que això passi i que el gran caudal de persones que venen a la política de forma vocacional a millorar la vida de les persones, des de la seva ideologia i els principis, perquè tots tenim ideologia i principis, però que ho facin en la garantia de que si algú se n'és d'aquest caudal, d'aquest canal democràtic, pagarà pena i la pagarà bé. Pagarà pena i la pagarà bé. No se trata d'escarmentar, se trata de que tenim que evitar que s'escarmenta la gent per això. És difícil, perquè bueno, les qualitats de les persones saben que cada un actua com actua, és complicat que un partit pugui respondre per un militant en un lloc o en un altre. Sí que és cert que tenim que deixar els partits polítics de tapar els casos de corrupció que nasquen, siga del partit que siga, n'hi ha que denunciar-lo, n'hi ha que treure una pata al carrer, n'hi ha que expulsar-lo, i que, bueno, que el juzgat s'encarregui d'aquesta persona, però no només n'hi ha que ficar penes més dures, n'hi ha que ficar controls previs per evitar la corrupció. Serà la primera mesura. En una carretera, el primer que fan perquè no tinguem accidents és limitar la velocitat. Doncs pues així ha de passar exactament el mateix. Tots els partits, tots, inclús els que no tenen representació parlamentària, la societat, que moltes vegades participa en distància, en crítica i en acritud contra aquestes coses, té que participar. Té que marcar unes normes perquè qui aplegui a portar els interessos d'una societat, que al cap de fer el que fa un polític, ho faci per vocació, per devoció, i que quan entre, isca del seu càrrec en les mans netes. Això serà el que realment importarà. Possiblement estem en aquest àmbit per les circumstàncies que estem, perquè la gent està farta i els polítics que no tenen res que veure en aquestes coses també. Però cal profunditzar, cal legislar i cal plegar més junt del que estem plegant, perquè si no, no acabarem aquesta lacra mai, mai a la vida. Per tant, peguem un pas, reconeixem la moció, però fiquem mecanismes perquè no torni a passar coses d'aquestes. Això és el punt de partida. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Volen vostès un segon torn d'intervenció? Senyor Andrés. Tots tenim que participar, col·laboració, cohesió entre partits. Miren, jo presenté així una moció en abril de l'any 2015 per a iniciar el procés d'una comissió d'investigació per contractes irregulars en la concessió de les empreses d'aigua. Així els únics que me votaren a favor varen ser el Partit Popular. Tots els altres varen votar en contra. Se varen abstindre. Els que estaven en aquest moment. Els que estaven en aquest moment. Així, este servidor presentà una moció per a que se realitzara una auditoria contractual i econòmica dels gastos de l'Ajuntament en els últims anys i em varen votar en contra perquè alguns dient que l'esperit
de esta propuesta por parte de España 2000 estaba malintencionada. Estaba malintencionada. O sea, que yo veis que así se les plena la boca a molts, digué, que tenía que solucionar la corrupción, que tal, que tal. La corrupción está en el recibo de la llum. La corrupción está en el recibo del agua. La corrupción está en la gasolina que poseen en el nuestro coche cada día. La corrupción está en los artículos de primera necesidad, en los alimentos. Está en todo. Han podrit casi totalmente el sistema. Y volen ficar algunas medidas, algún tal, alguna puntualización. Ahora no pasa res, ahora sí que pasa. Miren, a mí no me convence. Cuando encara no han sido capaces en un año de articular una comisión de investigación para depurar responsabilidades jurídicas y políticas, no en convence para res. Porque lo que están procurando es que prescribisca, al igual que ha pasado en Andalucía y en muchos puestos, que están demorando tanto el temps de judicializar a estas personas que han furtado los diners de la gente, que están prescribiendo las causas. Están prescribiendo, literalmente. No me crec res. No me crec res. Así ni a gente que se han portado 500, 600 millones, ne paga 50 de multa, cumplís 2 años y al carrera, a disfrutar los otros 400. No, no. A vosotros, pero ahí no. Pero ahí no. Cuando no han sido capaces ni de articular una comisión de investigación para depurar responsabilidades del pueblo. Volen donar ejemplo de medidas més enllà a nivel supramunicipal, a vosotros no nos convence. ¿Ve? Una declaración de intenciones que ahora tots aprovarán y se quedará ahí y deixarán que muchas cosas prescribisquen y la gran mayoría de los que se han aportado diners ya han mal gestionado muchos otros diners que se queden los deutes de aquellos a lo largo de la historia para todos los ciudadanos, porque los deutes no se paguen es que es producen es deutes, es paguen el ciudadanos en impuestos y todo lo que he dicho. Sí, pero eso no me crec res. Muchas gracias. Señor Mateo. Sí, yo quería hacer una matización a las palabras del señor Serafín, porque aunque es cierto que no hay ningún partido libre de corruptos, porque a nivel individual cada persona asume sus responsabilidades, lo que yo creo que lo que no podemos asumir es que con ese argumento se nos ponga a todos en la misma tabla y se quiera hacer tabla rasa para todos. Porque la diferencia cuando se produce el hecho corrupto por un afiliado o un cargo público o por alguien que representa un cargo dentro del partido, la diferencia está en cómo organiza o cómo responde el partido en concreto. Y claro, el problema del Partido Popular de la Comunidad Valenciana es, como los propios medios de comunicación lo dicen, es que forma parte de una estructura corrupta de por sí, porque no es un hecho aislado, sino que responde a una estructura de financiación y de trama organizada en la cual se estaban financiando y saliendo beneficiados más de uno. Y la diferencia está en que una organización como Izquierda Unida es capaz de hacer dimitir a su eurodiputado única y exclusivamente por acogerse a un plan de pensiones ofrecido por el propio Parlamento Europeo que estaba tributando como SICAF en un paraíso fiscal. Y esa es la diferencia que yo creo que en esa tabla rasa no se nos puede poner a todos. Y agradezco sinceramente que en el Partido de la Comunidad Valenciana hoy empiezan a aparecer concejales, alcaldes indignados por la corrupción y se agradece que eso aparezca. Pero el problema es que hay partidos que llevamos ya demasiado tiempo denunciando la corrupción que se venía produciendo principalmente en los grandes ayuntamientos y en nuestra comunidad. Y es cierto, también hay que decir que eso ha sido posible porque ha habido una parte importante también de la sociedad que ha participado de la corrupción. Y hoy también podemos ver también cómo determinados empresarios han sido partícipes de esa trama corrupta, donde algunos incluso se nos atrevían a decir que teníamos que trabajar más horas y cobrar menos dinero. Esa era la corrupción y es el producto realmente de un sistema capitalista que se estaba basando en un sistema
corrupto para sostener principalmente sus beneficios. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Mateo. Señor Fuster. Sí, gracias. Bueno, así ya es breu la explicació. Des de Ciudadanos estem totalment en contra de la corrupció i ho demostrem. Ho demostrem quan dins del partit, sense que isca en ningun diari ni per ningun altre partit, trobem qualsevol cas de corrupció directament, el separem. En qualsevol indici, no que estiga ni juzgant ni res, quan se detecta qualsevol cosa que no siga correcta, i sense estar ni en govern ni estar en res, s'ha fet. El que s'ha dit avui per part de tots és això, que n'hi ha que has començar des del principi, vigilant, actuant tots els partits, no quan ja passa, sinó antes, i des de Ciudadanos pues, estem fent-ho, perquè pensem que això és el camí. I respecte a la de la comissió d'investigació, que ha preguntat jo en diversos plenaris, que presenta Espanya 2000, i estava interessat, i en ruegos i preguntes sempre ha fet hincapeu a veure què passava, i per ara s'anava donant llargues perquè dient que no era el més urgent. Vaig comentar jo que la periodicitat de les reunions, segons ficava en l'acte, que per cert sí que votaren a favor PP, PSOE, Espanya 2000, el Bloc i Esquerra Unida. És ver si va estindre. Se vota tots a favor i que se tenien que fer reunions cada dos mesos. Quan vas preguntar ja l'última vegada, dic, portem ja quasi un any, no s'està fent. Em varen dir que, clar, no s'havia constituït encara. Com no s'havia constituït, encara no entrava en vigor lo dels dos mesos. Pues demane des d'ací que si de veres volem lluitar contra la corrupció, que es constituïsca ja i que es comencin aquestes reunions. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fuster. Senyor Mestre. Sí, molt breument. És que quan, Serafín, quan has començat a fer la teva intervenció, ha aparegut per un moment que has volgut fer una espècie de ventilador, no? De dir, tots els partits polítics estan més o menys pringats. Jo, com podràs comprovar, jo no he fet una intervenció en contra del PP i la pots revisar. Una altra cosa és que estadísticament el PP ara mateix és una cosa clamorosa, però això, jo no he fet una intervenció contra el PP. O sigui, jo no, perquè l'he volgut fer, diguem, més genèrica. I he apuntat sobretot a la necessitat de tindre uns posicionaments valoratius profundos en la forma de fer política i que això depèn molt del caldo sociològic que tens. I sense atribuir ni la més mínima culpa al conjunt de la societat, sí que en certa forma reivindicar un poc de responsabilitat, de bon rotllo, en el sentit de que anem a posar-nos un poc les piles, que això no ens pot tornar a passar. No pot ser que unes estructures que acaben sent mafioses ens roben de tal forma, no només la política, sinó, i tampoc no només els diners, sinó inclús la vida, perquè hi ha gent que està morint per les retallades i tot el trauma que s'està vivint des de fa temps. Jo li voldria recordar que el Partit Popular ha sigut el primer partit imputat com a tal en la història de la democràcia. I també li diria que les persones íntegres abandonen els jocs immorals. Vull dir, quan un lloc ja no són casos aïllats, hi havia una broma que deia que una ardilla podia passar tota la península ibèrica votant de casa aïllat en casa aïllat de corrupció del Partit Popular. Quan ja els casos aïllats no són casos aïllats, sinó que és una gangrena del partit, pues, uno es planteja fins quin punt persones són res. Continueu ahí. Però no és un atac ni a tu, és una mera constatació de lo que ara mateix esteu patint, perquè vosaltres, pues jo també entenc que esteu patint, però no se poseu a la defensiva, tirant balons fora que diguen tots som igual de culpables, anem a ser un poc objectius en la cosa, digo jo. I vamos, una cosa sí que també li diria a Valentín, tota la corrupció que hi ha hagut, tu l'has qualificat de com si la culpa fos el capitalisme, no? I jo diria que és del capitalisme d'amigotes, no? Que hi ha hagut, que s'ha muntat així. Però sí que és cert que, independentment de que el capitalisme pogués fer un anàlisi estructural de per què és injust, perquè conté una explotació sistemàtica, etc., doncs hi ha països nòrdics en què, a pesar de tenir un capitalisme, tenen un sentiment comunitari molt cohesionat. I aquests casos de corrupció no se donen. Per tant, el capitalisme és una cosa a analitzar molt profundament, però les coses també, potser, són un poc més complicades, no? Sense llevar que aquest anàlisi també és necessari. Moltes gràcies, senyor Mestre. Senyor Navarro. Sí, no íbamos a intervenir porque creo que el debate de una moción contra la anticorrupción o lo contra la corrupción a nivel local es impresionante por las propuestas legislativas que podemos hacer
está bien como debate filosófico. Nos interesaba más el debate anterior, que tiene que ver con, tocamos fibra de pueblo, o el anterior, sobre urbanismo local, o el anterior. Esto está bien como tema filosófico. Pero como no podemos llevar la representación ni la propuesta de leyes, aquellos que se quejan de que las leyes son pocas y nos están gobernando, pues que las modifiquen y no nos cuenten más películas. Aquellos que presentan desde la Federación Valenciana de Municipios y Provincias, donde están todos corruptos y no corruptos y todos ahí mezclados, pues que se la apliquen y no nos cuenten más películas. Lo que nosotros le decimos al personal, a los vecinos, que es donde podemos dirigirnos, es que si hay corruptos en la política es porque los han votado. Y que la mejor ley contra la corrupción no es la que inventan los políticos que gobiernan, es el voto de los ciudadanos en las elecciones. Porque si no están ahí, ya no podrán corromperse. Por lo tanto, utilicen el voto y a partir de ahí tendremos menos corruptos, seguramente en política o en cualquier sitio. Y desear, como decía antes, que a ver si el Gobierno tardara 3 o 4 meses más en confeccionarse, porque así de esa manera la policía tendría 3 o 4 meses más y los jueces en limpiar este país. Señor Melero. Sí, no, jo volia fer un parell de precisions només. Una, al senyor Andrés, dir-li que el bloc ara en compromís, totes les vegades que s'ha portat el tema de l'aigua a este consistori, ha votat càndidats tècnics. No ha sigut només vostè el que va votar, el que diuen els tècnics. Nosaltres també varen votar. Diu vostè que era el PP i vostè. Nosaltres també. Les dos. Ah, vostè diu en la seva moció. Jo dic en l'adjudicació de l'aigua. En l'adjudicació de l'aigua. En l'adjudicació de l'aigua varen votar. I després una altra cosa. Respecte del ventilador, no posen en marxa el ventilador, senyor Serafín. Vostès tenen a tots els seus tresorers imputats. Jo he sigut tresorer del Bloc Nacionalista Valencià i de Compromís i ni estic ni estaré. Moltes gràcies. Senyor Simeón. Sí, bueno, ja m'espera, és normal que el govern ataca el Partit Popular. Sobretot, no m'esperava jo la intervenció de Salva Mestre tan atacant, perquè vostè té companys de viatge, té companys de viatge que tenen igual o més encara corrupció que el Partit Popular. Jo no vaig a dir noms, perquè vostè sí que se senta en un partit, jo no vaig a dir noms. Senyor Mestre, respecte el torn. I evidentment, el que no governa i sé difícilment podrà tindre casos de corrupció, perquè la corrupció està en el poder. I per desgràcia n'hi ha molta gent que s'ha passat molt de temps en el poder i el servei se li ha anat, en vez de servir a la ciutadania, se li ha anat a servir-se a ell mateixa. I això és lamentable. Lamentable per gent que estem així sentats en una cadira i que no tornarà a repetir, pues que estem en el dia a dia cara a la gent. Entonces, jo solo li dic una cosa, que no se riga del meu dol, perquè quan el meu siga vell, el seu serà nou. Moltes gràcies, senyor Simeón. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, suposa que la gent que estigui escoltant-nos en el públic i en casa pues estarà, pues, com sempre, flipant. És a dir, si té que parlar de corrupció i si té que tirar pues, el ventilador, les culpes a uns i a altres, bueno, pues bé, tots aportem la visió, no solventem res, estem a favor de la moció i demà, si és per este plenari, seguirà havent corrupció, perquè votar aquesta moció no va impedir-la. Tenim que impedir-la altres coses. Jo sí que volia comentar al senyor Andrés, que diu que no tenim autoritat moral, partits majoritaris, per a certes coses, no? Per a dir el que està bé, el que està mal. Mire, no va entrar en este xoc, no? Però la seva autoritat moral i la meva és la mateixa. I la dirigeix del meu partit i del seu pràcticament la mateixa, també. Perquè a lo millor vostè no té corruptes, però vostè ha tingut un president d'un partit que ha sigut el secretari d'Anelca, que és la societat de clubs d'alterne de tota Espanya. Per mi això és immoral. Con la corrupció mateixa, con la corrupció. Per tant, quan parlem uns d'altres, mirem-se la xepa, que segurament la tindrem tocar. La corrupció no és només furtar els diners dels ciutadans, és votar en contra d'una cosa, és fer coses que no són normals, és coses que fan contra natura. I el que aquest home feia per a mi era un tipus de corrupció moral, en les dones. Per
tant, no vinc així de pur i de... Perquè d'este plenari jo crec que ningú ha estat en tribunal ni ha estat en una cosa d'estes. No tirem el ventilador així com així. Per tant, donem solucions, deixem de enfangar-se uns en altres i si de veres volem combatre la corrupció com a peons que són de la política en un poble com Silla, només ens queda un remei, condenar-la i procurar que els nostres partits, allà on estiguen, siguin grans o xicotets, això no importa, fiquin mesures per a prevenir-la i fiquin mesures per a corregir-la quan se produisca i que la llei siga justa sense anar-la. I això són les mesures que hem de ficar. Com deia Navarro, nosaltres així poc podem fer com a plenari, però sí podem criticar, demandar i estar sempre en la cara que abreixar quan un dels nostres o dels altres ho faça. Però per buscar solucions, no per llançar-se dardos envenenats uns contra altres. I això és el que espera la gent de nosaltres, ni més ni menys. Solucions, no un debat de tu més o menys. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Agradisc a tots el temple i l'educació que han tingut per aportar a aquest punt. No lo sabia. No hay ningún problema. No me ha llegado a la mesa, pero tiene usted la palabra. Bien, pues también he solicitado que me dieran el escrito de la propuesta y no se me ha permitido. Entonces, ¿cómo piensan ustedes que la ciudadanía participe si no se le ha dado documentación para que participe? Le voy a dar la palabra a la secretaria o interventora para ver si ellos tienen conocimiento de su petición. Yo no la tengo al respecto. Pues no lo tengo conocimiento. Supongo que sí que habrá entrado porque parece que es un escrito de registro, pero no ha llegado a un... Número 1379. ¿Cuánto lo has hecho? Lo consultaré mañana. Pues te pido disculpas, pero yo me acabo de enterar ahora. La señora secretaria no tiene por qué decir tampoco ninguna falsedad, tampoco tiene nada encima de la mesa y mañana a primera hora pues buscaremos el... Buscaremos quién es la persona que la tiene encima de la mesa. No obstante, si usted quiere participar en el debate, puede hacerlo. Muy bien. Muchas gracias. Sí. Pero una cuestión de orden, sí que me agradaría comentar una cosa. Se le habilita por el reglamento de participación a participar en un punt del ple. Però aquest reglament de participació no inclou l'obligació de donar-li documentació. Però jo li he sentit. Puc parlar, senyor alcalde? Senyor Javier, vamos a dejar hablar al señor Mestre y cuando termine habla usted, no pasa nada. Le vamos a dar la palabra, cuando termine el señor Mestre habla usted. ¿Puc parlar? Sí, gràcies. Aleshores, diguem que són dues coses diferents, ¿vale? Es lo único que volía dejar claro. Muchas gracias, señor Mestre. Diga usted. Sí, es una cuestión de orden. ¿Sí? Si va a intervenir un ciudadano en el orden del día del plenario, me gustaría saber si usted va a suspender el pleno o no. Sí. Si usted va a suspender el pleno, estamos en el debate de un punto del orden del día que no se ha producido la votación. Sí. Y entonces la pregunta es si usted va a suspender el pleno porque puede participar un vecino o no. Yo no pienso suspender ningún pleno. Entonces, ¿es legal, señora secretaria, que se pueda intervenir un vecino en el pleno en un punto del orden del día donde aún no se ha producido la votación y se rompe toda la profundidad de acto? A ver, en principio el reglamento sí contempla un artículo en el que los vecinos pueden solicitar intervenir en un punto, en el debate de un punto del orden del día. El alcalde sí que se lo ha estimado en estos momentos. Una cosa es lo que diga el reglamento y el artículo 6. Es una cosa. La cuestión es, legalmente, ¿puede un vecino intervenir en el orden del día tal como está ocurriendo en estos momentos? Esa es la pregunta. Porque no se ha producido la votación todavía del punto. El pleno, para que intervenga cualquier ciudadano, se tiene que suspender, a nuestro entender. Y entonces, bueno, ustedes decidan. Y actuaremos también nosotros en consecuencia. Hombre, yo la verdad es que en un principio estoy actuando de buena fe.
No, no, permítame, estoy actuando en buena fe. Yo sé que la comedia que están ustedes haciendo ahora entre usted y el señor del público, porque entiendo que lo tienen todo estudiado. No, no, no estamos hablando. Discúlpeme, estoy hablando yo. Que no, estoy hablando yo, señor Navarro. Señor Navarro, estoy hablando yo. Usted, señor Navarro, usted se calla, estoy hablando yo. Le aviso por primera vez. Señor Navarro, segunda vez. Usted no puede decir que señor Navarro, tengo yo la palabra. Señor Navarro, tengo yo la palabra. Tercera vez. Sálgase usted del consistorio, pues vale, por favor. Vamos del consistorio. No diga mentiras, señor alcalde. Señor señor Navarro, salga del consistorio. Le he advertido tres veces. Si no, salga del consistorio. No, me sale del salón de pleno, exclusivamente, de aquí. No se preocupe usted. Pero no diga mentiras. Señor no Navarro, está no molestando la intervención. No, es que usted está mintiendo. El consistorio. Y el alcalde no debe de mentir. Salga, yo ¿tiene no usted miento. Pruebas de eso para acusarme? Nada, son suposiciones. Pues entonces las suposiciones las guarda donde quiera. Pero público no la puede decir. Señor Navarro, salga del consistorio. Que conste que nos tiran un punto por la intervención de un vecino sin haber llegado a la votación. Ya tiene lo que quería. Venga, ya lo tiene ¿usted quiere participar, vecino? Yo quería participar, lo que no estoy dispuesto tampoco es a soportar sus mentiras, porque yo no me he puesto de acuerdo con nadie. Venga, pues con nadie. A mí me ha incitado a participar un concejal y un equipo de gobierno que dice. Señor Repullés, ¿quiere usted participar o también quiere ir a acompañar al señor Navarro? ¿Quiere usted participar que a mí no me o quiere estoy acompañando a nadie, señor Vicente. ¿Quiere participar? De chorrada. ¿Quiere usted ceñirse al punto, señor Javier Repullés? Señor alcalde, pues, no puedo usted. Ceñirme al punto porque ustedes no me han dado la documentación. Bueno, que pues me entonces, tener. Entonces le insto a que se espere, como le he dicho antes y hace rato, a que le demos la documentación y la próxima vez participa. Ahora, ¿qué más quiere? Pues hace rato me ha dicho que podría contestar al señor Salvamestre. Me lo ha dicho usted. Conteste usted, pero si ya sea la contestación, por favor. Bueno, el hombre dice que en el reglamento no se habla. De dar la documentación. Y yo le tengo que decir que en el mismo lugar del reglamento donde pone que un vecino puede intervenir en medio del punto del día, en ese mismo lugar pone que se tiene la obligación de dar la documentación. En el mismo lugar. Si no lo pongo en duda, señor Repullés, además se lo estoy diciendo, no lo pongo en duda. Ya le he dicho que primero disculpe porque yo, que soy el que le está hablando, no tengo encima de la mesa el papel que usted ha, o sea, la petición que usted ha pedido. Vaga redundancia, la señora secretaria tampoco es consciente y nada más, no le puedo decir nada más. Si usted quiere la documentación y usted está en su derecho, se le pasará la documentación y le insto el próximo pleno a que vuelva a hacer la pregunta. Más no le puedo decir. ¿Se va a volver a repetir el punto para que se pueda intervenir y se vuelva a votar después? No, eso no. Entonces, señor Repullés, ¿qué sentido eso tiene no, señor que Repullés. Después, señor que después Repullés, yo me entiendo den esa documentación? Bueno, señor Repullés, es decisión que adopto, es decisión que tomo y no va a ser vinculante, es decir, después su intervención con la votación la vamos a hacer ahora. Entonces, por favor, señor Mestre, tome asiento. ¿Votos a favor de la moción que estábamos debatiendo de la corrupción? ¿Votos en contra ninguno? ¿Abstenciones ninguno? Todos a favor. Muchas gracias. Pasamos al siguiente punto. Sí, yo volví a hacer un inciso. La verdad es que después de ver este espectáculo se me han llevado las ganas de defensar la moción y de manera que se quede sobre la tabla para el próximo plenario, pero para mí el pleno ya se ha acabado. No se pues es vostè libre de anar sensible también, señor Serafín Simeón. No se puede pedir papers de esta manera. Yo estoy alucinado. Señor Simeón, vaig dir l'altre dia que no anava a permetre que este pleno se fera així un circo. I no ho vaig a permetre. Sí, el circo la no vostè, el vaig a permetre. I vostè a mi no me diga lo que jo faig i lo que no faig. Si vostè, la vostè, pedra, té la, vostè té la porta ahí. Si vol anar-se'n, ahí la té. Si no està d'acord o vostè no està així a gust entre nosaltres, doncs pues ahí té la porta. Sí, no, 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 és que anem a veure, però que això no és ningú xoc, però estem en un consistori, vostè no s'ha donat compte encara, ja, però anem a tractar el següent punt, qui vulgui que se quede i qui no que se'n vagi.
Per tant, anem al següent punt. El següent punt estem parlant de la proposta d'acord municipal de la tramitació de subvencions del Consell Local Agrari. Però que no se pot ser tan autoritari tampoc, senyor alcalde. La retirem? Senyor alcalde, tampoc se pot ser tan autoritari en aquesta línia. Perdone, en algunes ocasions se té que estar. Això és una cosa molt sèria. Proposta d'acord del grup municipal Ciudadano... Ai, si vostè vol retirar-la... Pues ara no la retire, no. Ai, però la retire, home, ai. Això què és? Però si ho acaba de dir vostè que ara tots que vol retirar-la. Deixar-la damunt la taula? Tranquil. Retirar-la no vol dir que la desestimem i se queda ahí, no. Retirar-la vol dir que la deixem damunt la taula i el pròxim plenari vostè tindrà l'opció de poder debatir-la. Senyora secretària, el següent punt. La comissió informativa dictaminarà la següent proposta d'acord. Que el pleno de l'Ajuntament de Silla acuerde sumarse a la reivindicació de les federacions i associacions que formen la Confederació d'Associacions Vecinales de la Comunitat Valenciana i pidan al Govern d'Espanya que garantice el rescate general de la concessió de la P7 en la fecha prevista per a su extinció, 2019, sin pròrroga possible, de manera que se corrija la discriminació negativa que en lo que respecta a les comunicacions sufre en nuestro territorio. Que el Ayuntamiento de Silla inste al Gobierno de España a rescatar aquellos tramos de la P7, la liberalización de los cuales es una necesidad inmediata, atendiendo la alta intensidad de tráfico y la alta siniestralidad de las carreteras nacionales que discurren paralelas a esta autopista por las comarcas antes mencionadas y que atraviesan poblaciones donde no se ha realizado desdoblamiento de la carretera nacional, de una manera que puedan reducirse las cifras de siniestralidad y la alarmante mortalidad de estas vías. Muchas gracias, señora secretaria. ¿Hay alguna pregunta? Passem al torn d'intervencions de la moció. Senyor Andrés. Sí, gràcies. És una proposta reivindicativa que crec que ha vingut ja en esta fa tres ocasions. Ara és el moment, vinguent a tres ocasions, se quedava damunt de la taula la resolució, però ara és el moment perquè finalitza el contracte en aquesta empresa i ara és el moment de reivindicar-la amb més força. Nosaltres la respaldarem, com no pot ser d'altra manera, més demanaríem des d'ací, des de la poqueta veu que tenim ací per a altres comunitats, que s'apliquen el cuento, no? Perquè n'hi ha comunitats que el que fan a l'hora de cobrar en les carreteres no té nom, no? És l'abús personificat, no? Anar-te'n cap a Catalunya i començar a passar el que podríem dir que són controls d'aduana i tindre que pagar cada 40 quilòmetres és la personificació de l'abús contra la ciutadania. Per tant, és una moció d'una intencionalitat positiva per als interessos de les persones i votarem a favor. Moltes gràcies. Señor Mateo. Sí, vamos a ver, esta es una reivindicación eterna que parece ser que todos los partidos cuando se plantean tanto en las Cortes, en las administraciones locales y a nivel estatal todos están de acuerdo, pero luego no sé lo que pasa, que parece ser que hay unos intereses ahí ocultos, ¿no? Que continuamos prorrogando una concesión de una autopista que está más que amortizada y que realmente nos obliga a una duplicidad de infraestructuras, una duplicidad de costes dentro de nuestra comunidad, que yo creo que ya va siendo hora de, igual que hay una injusticia con una infrafinanciamiento por parte de la Comunidad Valenciana, yo creo que también tenemos una injusticia con toda una serie de dotaciones de infraestructuras de comunicación, y un ejemplo claro es con la AP7, que a fecha de hoy pues tenía que haber pasado ya a ser de titularidad pública y bueno, pues todos recordamos quién prolongó la última concesión. Muchas gracias. Señor Fuster. Fuster, perdone, señor Fuster, usted presenta la moción. Usted cierra el... Señor Mestre. Sí, bé, s'han rescatat bancs, també s'han rescatat alguna d'aquestes empreses d'autopistes, ara no me'n recordo el nom, segur que algú de vosaltres se'n recorda.
I evidentment, aquesta proposta és absolutament racional. Aquest tipus de concessions se fan per amortitzar-se durant una quantitat determinada de temps, però s'ha donat algun cas en què aquestes concessions s'han ampliat, s'han prorrogat, i me pareix una cosa completament injustificada. Trobo que tots estem d'acord, perquè en la comissió informativa tots estem d'acord al respecte. Me pareix una cosa molt sensata i poc més que dir. Moltes gràcies, senyor mestre. Senyor Merero. Bueno, nosaltres, com a partit, portem reivindicant això, no sé ja quant de temps. Hem fet tot tipus d'actuacions, l'última la farem l'altre dia en el Senat, demanant la gratuïtat de l'autopista P7. Només recordar que va ser el senyor Zaplana, quan ja estava vençuda la concessió administrativa, que va traure de la mànega per art de Vilibirloque la concessió per 15 anys més. I ja s'havia acabat la concessió i després resulta que ens acusen a nosaltres de que si és catalans, de que si és catalanistes i no sé què, i vostès en el Partit Popular, senyor Serafín, el senyor Zaplana li regala 15 anys a Abertis quan ja s'havien posat les botes, que és una empresa catalana, i ara li han venut el Banc de València a la Caixa per un euro, crec que li venerem. O sigui que, no sé. Sí, sí. Sí, la cama al Sabadell. I la cama al Sabadell, sí, sí, sí. Però bueno, després cada un té la fama que té, saps? El cas, que anar de València a Barcelona costa el gasoil més quasi 35 euros i anar de València a Madrid 0 euros d'autopista i anar de València a Saragossa 0 euros d'autopista o anar de València a La Coruña 0 euros d'autopista i de València a Sevilla 0 euros d'autopista. Però algo serà, no? Moltes gràcies. Senyor Cuenca. Sí, retirar el vot a favor. Pareix que la concessió acaba en el 2019, doncs pues, no estaria mal tots els anys d'ací fins que s'acaben fent una moció d'estar tots els plenaris de la Comunitat Valenciana, perquè realment, bueno, a part de que hi ha pobles que tenen problemes molt greus, com pugui ser en la Safor, Oliva, Berreguard i demés, altres tenen rondes externes, però bueno, si la APSAT és gratuïta com a motor econòmic, com a motor del turisme, com a motor de vertebració de tot el territori de l'àrea del Mediterrani, serà millor i tots guanyarem. Per tant, evidentment, molt a favor d'aquesta proposta. Com ha comentat Melero, se va fer una concessió, una empresa de concessió fa 15 anys. Bueno, pues mira, ara el que toca és que a qui pugui tindre aquesta capacitat de concedir altres 15 anys, tingui la maneta aquesteta i el botonet sense tocar-lo, i el 2019 tots els valencians puguen disfrutar d'aquesta via de comunicació que ja està més que amortitzada, evidentment. Senyor Simeón. Sí, m'ha quedat per respecte al senyor Juan Fuster, per la moció que presentava, perquè tirar la pedra i amagar la mà és lamentable. Recolzarem la proposta del grup Ciudadanos i per supost, estarem a favor de que s'alliberi l'autopista. Molt bé. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Bueno, com han dit alguns companys en esta taula, això ja s'havia presentat a 3 anys perquè, com han comentat, quan arriba l'amortització fa 15 anys, bueno, 15 no, que és en el 2019, Zaplana va decidir, a canvi de no se sap el què, el prorrogar-ho. El que va fer és fastidiar-nos a tots els valencians, fer que ens costara el desplaçar-nos, fer que hi hagués un risc d'accidents grave en molts dels tramos i gastar-se molt més diners en obres públiques, pues, desviant la Nacional en Sueca o en Sollana o en diferents llocs, perquè, clar, cada vegada era complicat i n'hi havia que anar facilitant els veïns, però a canvi de fer més obres i gastar-se més diners de tots els veïns. Quan el més senzill era se liberalitza perquè ja tocava i ens havíem estalviat moltíssims diners. Ara, en el 2019, se torna a amortitzar i per part de la Federació Valenciana de Municipis i de la Confederació d'Associacions Veïnals de la Comunitat Valenciana reclamem que tots els partits estiguin d'acord i que això no torni a passar. Pareix que tots estem d'acord, que tots volem aquest punt i espero que siga de veres, que el govern actual i que tots els que estem ahir votem en contra i que ens facin cas i que per fi la P7 siga gratuïta.
Moltes gràcies. No tenim l'opinió d'Esberg. Segurament la contestarà al pròxim plenari, tranquil. Volem una segona intervenció? Passem al vot? Vots a favor de la moció? Per unanimitat. Sí, sí, sí. Unanimitat, he dit, sí. A votar vostre a favor, no, senyor Andrés? Hi ha alguna intervenció del públic? Alguna intervenció del públic a part de la de Javier? Vale. Passem a preguntes. Digues, senyor Andrés. Bé, nosaltres reiterem que s'agilitzi i ja que se va designar un president per a la comissió d'investigació, que era el president de la comissió, en aquest cas el senyor Valentín Mateos va designar ja, podríem dir quasi autodesignar, el que no estem en desacord, com a president d'aquesta comissió d'investigació, que s'agilitzi el més possible i que se dirimisquen les responsabilitats, ja que si ho demorem en més temps, possiblement, si tinguessin que prendre alguna acció legal, hauria prescrit. Per tant, demanem celeritat. Ens falta, hem vist, que sobre diferents escrits que ha presentat Espanya 2000, en allò, en aquest pla que vostès van començar per arreglar zones del poble, pintar i demés, s'han fet algunes cosetes, però ens agradaria reiterar ixa trapa perillosa, cantó Avinguda del Xúquer, carrer Molinell. Sí, no està fet. Perdone, vostè, és la mateixa que va dir el plenari passat? Sí. Doni ordre el mateix dia i em varen dir inclús que ja està feta del mes passat. Pues, contestació del tècnic. A lo millor no estem parlant de la mateixa. Pues, segurament, perquè el dia següent, el primer que vaig fer quan entri al despatx, li vaig comentar al tècnic i me va dir, ja està fet el mes passat, recorda vostè que ho va demanar el mes passat? Sí, sí, sí. Jo ho ficava en dubte, però si vostè ho dia, i ara vostè està tornant a repetir-ho. Pues, segurament no estem mirant la mateixa. Digue'm vostè exactament quina és. De manera personal, sí. Jo... demà, antes de dinar, aniré a pegar una mirada i li ho faré saber si ha sigut arreglat i si no li faré una foto. Una foto per WhatsApp i la faré una foto i l'enviaré. Sé que no hi haurà ningú problema per això. Moltes gràcies. I finalment, pues, als veïns de Silla, a tots els valencians, felicitar les falles perquè no es tornarem a veure en una sessió plenària fins a final del mes de març. Felicitar les falles a tots els valencians, a tots els fallers, que disfruten tots els nostres veïns i els veïns de tots els pobles de la comunitat valenciana d'aquestes festes, que són pura identitat valenciana, que tots aquells que vinguen des de fora disfruten de tots els oferiments i del bon benestar i la cortesia, hospitalitat que té el ser valencià i res més. Visca les falles i visca València com no pot ser d'una altra manera. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Andrés. Si volen, m'han contestat per parts. Senyor Andrés, respecte a el que vostè dia de... Bueno, de la trapa s'ha quedat clar. Però hi ha una altra cosa que antes no volgut contestar-li quan estàvem parlant de la corrupció. I era sobre la depurada responsabilitat que vostè diu en aquesta moció que presenta. Jo veig que vostè està barallant el que és una contradicció i una incongruència, perquè vostè ja dona per supost que n'hi ha negligències i de que s'ha fet allí mal ús del diners públic, inclús... Vostè ja ho dona per fet, perquè diu que pot fins a prescriure. Jo crec que té que tindre un poc més de cautela quan parla d'aquest tipus de coses. Per tant, anem a... sí que és de veres que n'hi ha que demanar la premura que vostè estava dient, anem a fer la comissió d'investigació, però la comissió d'investigació només per a veure en què s'han gastat els diners. No fique vostè per davant malgastat els diners ni malversat els diners. Sí, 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 sí. Vostè dona per fet de que hi ha hagut malversació. Bueno... Vale, però li ho dic que, per favor, no equivoque, vale? No prejuzgue, per favor. I respecte a lo que li estava contestant, senyor, n'hi ha alguna altra cosa que havia preguntat vostè, no, veritat? El tema de la trapa i el tema de la investigació, comissió d'investigació, ja està. Senyor Fuster? Sí, en primer lloc volia preguntar
sobre les obres que en el carrer Sant Rafael, per el malestar que ha creat en els veïns, sobretot per el tema, pense jo, de no compliment del pla de seguretat, perquè sé que se demana un pla de seguretat a l'empresa constructora i que el consistori, bueno, i els tècnics municipals tenen que comprovar que s'estiga seguint aquest pla de seguretat. Jo no he pogut arribar a veure-lo, però entenc que no s'estarà complint quan s'han tardat dos dies en ficar les passarel·les perquè els veïns puguin eixir. Persones que tenen xiquets en carros o que són persones majors no han pogut eixir perquè tenen un escaló de 50 centímetres. Al final s'ha solucionat, però no en el moment. Per tant, no s'ha complit els requisits de l'obra. I també n'hi ha queixes per el tema del pas peatonal per anar al col·legi o bueno, per a passar, que tenen que creuar el carrer, tenen que passar al costat dels cotxes perquè no està ben indicat un camí. Per una banda sí que n'hi ha un tros, però per a cruzar es veu que n'hi ha un tros que no està ben marcat, ben senyalitzat i ben protegit. Per tant, entenc que és que no s'estarà complint el pla de seguretat. Llavors, que voldria que m'ho explicara. I per altra banda, volia parlar del tema de l'enquesta i preguntar, perquè ja ho vas fer en la comissió, tota l'enquesta s'ha fet en valencià, la majoria del poble de Silla l'entén, parlar-lo, no vaig a dir quin percentatge, però entendre-lo m'imagina que un percentatge gran, però no el total. Per tant, si sols és en valencià estem discriminant i si se vol fer una enquesta per a tots, hauria de ser en els dos. Encara aquesta setmana l'enquesta se poden solucionar. Sé que a nivell de votar presencialment s'han facilitat les fulles en castellà. Per tant, és un punt que s'ha millorat. Però en la pàgina web la publicitat segueix seguint tan sols en valencià. Per tant, pense que s'hauria de millorar per ahir, sobretot perquè poguem veure les explicacions de l'enquesta per saber què se vota. Perquè no se sol si a això o si a l'altre. Sobretot, per exemple, en els locals civils socials. Perquè se diu que el parc de l'estació costa 195.000 euros, però què és el que són 195.000? Quines de totes les opcions? Perquè no totes valen el mateix. Entonces, m'agradaria que m'explicaren aquest pressupost què és realment. O el de l'Alteró, que són 162.000. Acabar-ho, fer un camp de futbito, com s'acaba, què se fa? Això m'imagino que els veïns voldrien saber-ho per a poder votar aquesta informació. Igual que les bases, que a nosaltres ens han passat com a regidors algo que se suposa que són bases, però que no explica bé com se regeixen aquestes votacions, com se van a controlar, si van a haver problemes, perquè també m'han arribat queixes de veïns que intenten votar i no poden perquè es veu que la línia o la zona està saturada. Dius, bueno, jo estic en ma casa perquè no puc votar. Tinc que anar a un altre lloc, tinc que buscar i votar des del mòbil. Això no és facilitar-ho. Cada un tindria que votar d'on volguera, si és per internet. Està clar que és per temes de seguretat. Això és el que m'han dit, però bueno, m'agradaria que m'explicaren aquesta seguretat, perquè també, tenint un DNI, aunque no sigui el meu, m'han dit que també se pot votar per una altra persona. Entonces, m'agradaria que explicaren de veure si tota aquesta enquesta complís la seguretat que toca per una cosa que, aunque no siga vinculant, el govern sí que vol que siga vinculant. Per tant, si poden haver negligències en aquesta enquesta, pues mal es comencem. Se podrà millorar per la pròxima, però en cas estem fent-la durant aquesta setmana, en cas se poden millorar coses. Gràcies. Moltes gràcies. Antes de passar la paraula, vull matisar, això no és una votació, això és una enquesta. No és una votació, és una enquesta. Primer, senyor Melero, contesta vostè a lo de la carrer Sant Rafael. Sí, no, jo crec que la intervenció del senyor Juan en este viatge no m'ha paregut afortunada. M'ha paregut afortunada, Juan, perquè has dit dos coses que són greus. Bueno, tres, jo n'he vist tres que són greus. Una, que no s'està complint, has afirmat que no s'està complint el pla de seguretat, la qual cosa a mi sembla greu, perquè sí que s'està complint el pla de seguretat, com no pot ser d'una altra manera, perquè si no estaríem incorrint en un il·lícit, i això evidentment, no va a passar ni passa, excepte que hi hagués una queixa d'una veïna en un moment determinat que se va a tardar, bueno, pues a lo millor més de lo que haurà sigut convenient en posar la passarel·la, vale, però deia que no s'estiga complint el pla de seguretat.
el que no s'està complint. Segon, està insinuant algú suplantació d'identitat a l'hora de votar utilitzant el carnet d'altres persones? Perquè això és un il·lícit penal. No, d'això vas a la càrcel. N'hi ha algú que coneix, algun cas d'això, si ho dic jo, perquè això és per denunciar a aquesta persona que ho ha fet. Està suplantant la identitat d'un altre ciutadà. Espectacular, vull dir, això, si n'hi ha algú que ho ha fet, i sobretot algun regidor, que és un representant públic, que coneix de cas, tindria que anar immediatament a la policia a dir que hi ha una persona que està suplantant la identitat d'un veí del poble. Per això em pareix greu, el tema. Ja jo si coneguera d'un cas d'ixos, tindria que denunciar-lo. I respecte de... Bueno, però estàs suplantant la identitat d'una altra persona. Estàs suplantant la identitat d'una persona. Mateix, no anem a fer debat, per favor. Senyor Melero... Estàs suplantant la identitat d'una altra persona. Acaba la intervenció. I dir-li que, de totes maneres, Juan, l'empresa és una empresa professional, les referències que tenim de la majoria de la gent de la que jo he parlat són positives i, de totes maneres, estarem al tanto com no pot ser d'una altra manera perquè no n'hi hagi ningú tipus d'inconvenient per a les persones, sobretot en el cas del Pas de Cebra, que és la primera notícia que tinc. De les passarel·les sí que coneixia, però en el cas del Pas de Cebra no sé exactament a què se refereixen, però averiguarem quins són els inconvenients que pot causar o que pugui estar causant el tema de l'obra. Moltes gràcies. Senyor mestre. Sí, gràcies, senyor alcalde. A veure, senyor Fuster, m'ha dit vostè moltes coses. És un moment històric, estem fent un hito en la història del poble. És la primera enquesta popular de la història de Silla. Així hem fet avui política representativa, però ara mateix en el poble i en el carrer, en el poble en general, en les cases de tot el poble, s'està fent política popular. Hem desplegat un mecanisme de democràcia directa que pugui complementar el que en les societats complexes en què vivim sempre serà necessari, que és una representació política. Són societats complexes que necessiten de l'especialització, i això és així, però modular la representació en mecanismes de participació directa i altres mecanismes, potser no directes, sinó també indirectes, ens permet tindre sistemes més profundament democràtics que ens permeten més control de l'activitat institucional. N'hi ha models que podem tendir a imitar. I en si ara mateix estem innovant, hauríem d'estar contents, senyor Fuster. Hauríem d'estar contents en comptes d'estar buscant-li els tres peus al gat. Els tres peus al gat, a veure ahir on li busque jo el problema, si s'està fent malament, si no s'està fent malament. Jo penso que hem d'estar tots contents. I vostè també, senyor Fuster. Jo espero que vostè hagi votat, espero que hagi participat en l'enquesta, espero que anive vostè a la gent a participar, perquè és una oportunitat única i històrica de prendre una decisió entre tots. Això va ser tot una experiència per a tots, està sent en tots els sentits, tant per a uns com per a altres, independentment des d'on ho estem vivint. Simplement el fet des de ta casa agarrar el mòbil i votar és algo que fins ara no li havia passat a ningú en aquest poble. Per tant, l'experiència és espectacular. Entrant en detalls, i tampoc me vull allargar massa, perquè tampoc ens podíem tirar així... Jo li podria estar dos hores parlant d'això, perquè evidentment... Eviteu. Evidentment. Ja té ganes d'anar-se a dormir. Vaig a ser sintètic. Home, evidentment, jo estic en el servei del disseny de tot això, efectivament... Ens hem rodejat de professionals impressionants, a més tenim uns tècnics en la casa espectaculars que ho han fet possible, tant a nivell jurídic com a nivell tècnic, espectacular. O sigui, el que s'ha fet en aquest poble a nivell de desplegament de know-how és brutal. Això jo crec que ens ho copiaran, ho dic així, senyor Fuster, ens ho copiaran. Estem sent modèlics, absolutament. No estem sent modèlics sols en el plantejament a nivell tècnic, jurídic, democràtic, logístic, sinó que a més estem sent modèlics com a poble en la participació. El segon dia de jornada estem rosant ja el 20% de participació, el qual duplica la participació mitjana en aquest tipus de processos participatius en altres municipis de l'entorn i sobre aquestes temàtiques. O sigui, així ja està sent modèlica, hauríem d'estar orgullosos en compte de buscar-li els trossos al gat. Ara bé, jo li vaig aclarir algunes coses. El sistema està funcionant.
El sistema és un sistema contrastat i totes les incidències estan contemplades. O sigui, no se preocupe vostè. Estan totes les incidències protocolitzades per a gestionar-les de la millor forma possible. Hi ha diversos filtres que operen a diversos nivells. I vostè m'ha enviat este matí un missatge, m'ho ha enviat per WhatsApp, jo l'atès en seguida, perquè efectivament este era un tema per atendre en seguida, i vostè m'ensenyava un d'aquests errors que les persones quan utilitzen el tal es pot dir. I aquests errors formen part de la gestió de tota la votació. Perquè tècnicament jo no puc garantir que sempre tot isca perfecte, perquè hi ha unes infraestructures que no depenen de mi, que són que si és un operador, que si és l'altre, que si és l'altre, que si tens un equip que en conjunció amb l'altre, vull dir, hi ha una quantitat d'incidències que se van a donar sí o sí, i que no depenen de mi. El que depèn de mi, o sigui, el que depèn del dispositiu desplegat, és saber gestionar totes aquestes incidències, mantenint la seguretat, davant tot, i la possibilitat de que aquesta persona participi. Per tant, en el missatge d'error que vostè m'ha enviat, diguent, és que tinc veïns que m'han enviat això i no podem votar. Clar, és que en aquest missatge d'error, que està fet per a contemplar una incidència que no permeta un fallo de seguretat, ja se'ls diu el que ha de fer, votar presencialment o canviar de lloc per a votar. Bé, evidentment que n'hi ha incidències. Ja li dic que és impossible que sigui al 100%. És impossible. Però si estem optimitzant el 90% i escaig de la gent que pugui participar i tenim un percentatge, lo il·luso és pensar que no van haver percentatges d'error. Lo intel·ligent és protocolitzar els errors, que és el que hem fet. Entonces, que n'hi hagi errors no és que siga normal, és que és normal. Lo que és irresponsable és que te passen els errors i tu no has sabut anticipar-lo. Per això en l'error que vostè veu ja li diu el que ha de fer vostè per a tal. I jo li podria explicar que no sols n'hi ha aquest tipus d'error, n'hi ha 5 missatges d'errors possibles. I tots ells estan dissenyats per a protocolitzar incidències i desplegar processos que permeten garantir la seguretat i garantir que la persona pugui participar. Evidentment que el que no pot fer vostè és vindre i dir-me com n'hi ha un xicotet tal, entonces ja és que tot funciona. No, al revés, està funcionant bé perquè aquests casos estan contemplats. I després, si està dient per ahir, el regidor Melero estava parlant de que és possible que hi hagi gent que estigui fent declaracions de possibles delictes d'usurpació d'identitat. Però és que, a més, ho estan fent d'una forma que és completament inconsistent, perquè el que s'està dient per ahir que si són fraus i tal, en realitat no ho són, i en realitat no estan desvelant res, que siga realment, no estan realment denunciant ningú fall de seguretat. Vull dir, és tot una manipulació burda i absurda. Tampoc té massa sentit entrar a profunditzar més en això. I com he promès no allargar-me massa, sols repetiré que... Ah, bueno, sí que li tinc que contestar a lo dels costos dels casals, correcte? Perquè vostè ha fet alguna cosa respecte d'això. Sí, lo del castellà, correcte. Bueno, vaig a ser ràpid. Lo dels costos dels casals, el que s'ha dit de lo que s'ha gastat fins ara, bueno, pues això és impepinable, és el que s'ha gastat fins ara, el que se diu que se gastaria és per acabar-los, i això, diguem, és una aproximació més o menys certera de lo que seria acabar-los, ja siguen uns o un altre, més o menys, és una aproximació, evidentment no pots saber exactament a l'euro, però és una aproximació del projecte que ja n'hi havia. I jo vaig fer la pregunta a serveis tècnics, bueno, però si agarrem un altre bus no és el projecte original, i em va dir, bueno, és que no se n'anirà, o sigui, més o menys està ahí. Bueno, això no t'ho dic jo, t'ho diu l'arquitecte. ¿Vale? Entonces, en compte que siguen 180.000, seran 160.000 o 195.000, pues chico, més o menys la idea és aquesta. I quan vostè me diu lo del camp de futbito, però és que això, el camp de futbito no està, és de veres, té vostè raó, no està pressupostat com a tal. El que està pressupostat és l'enderrocament, que sí que més o menys són uns 8.000 euros. Què més vol contestar lo del castellà? És una qüestió, l'Ajuntament de Silla du molts anys fent tota la seva comunicació institucional en valencià. O sigui, no és algo que ets adult este govern. El govern del Partit Popular ja estava i abans del Partit Popular també estava. Per tant, o sigui, continua tenint la mateixa costum simplement. Li diré una cosa, jo he assistit a debats sobre el tema lingüístic, de si té que ser en valencià, si té que ser en castellà, però entonces, i aquest debat és etern, és que jo trobo que vostè no l'ha tingut mai, i aquest debat és etern, no s'acaba mai, perquè quant en valencià i quant en castellà, 50 i 50? O ja és 80 i 30, 20? Ja vas a discutir sobre el percentatge. Després vas a discutir si primer és el valencià o el castellà. Si el poses al mateix nivell o no el poses al mateix nivell. ¿Vale? És tota una problemàtica. ¿Vale? De totes formes, sí que és cert que hi havia molta gent que deia ja, però és que el que no ho entén... Bueno, jo allí vaig dir, d'acord, pel que va a votar i té que entendre cada paraula, ahí sí que li ho vaig a posar en castellà. Faig l'esforç perquè és un problema logístic també de costos. ¿Eh? També és una qüestió d'optimitzar costos. Però, per amor de Déu, el que són els cartells... Ahí no fa falta tindre una comprensió exacta de la paraula i tal, vull dir, són paraules en gran, dates, hores, vull dir, això ho entén tot el món. Jo crec que això no hi ha ningú problema. I ja està, vaig acabar ja simplement dient que, bueno, que estem fent història, que animem a tots els veïns a participar, que animem als seus familiars i amics, que anem a fer història, l'estem fent ja,
i que si tranquil·liseu en el sistema, estan contemplats els errors, val? Estan contemplats els errors i s'estan gestionant en tota la intel·ligència i eficàcia. Moltes gràcies. Per a tancar el debat, sí que m'agradaria a mi comentar que el que ha passat avui, això era crònica d'algo anunciat. És a dir, el plenari anterior ja vaig dir que no anava a tolerar ningú tipus d'eixides de to, ni coses que no formaren part de lo que és el dur un plenari normal i corrent. El plenari passat ja me'n vaig anar a casa molt decebut, vos vaig dir que no anava a consentir-ho, sóc home de paraula. Avui ha sigut un plenari hasta que el senyor Navarro no ha ficat en acció el que és el seu pla d'acció junt a l'altra persona, i si no la tenien, doncs és així molt bé, si no ho havien pactat és així molt bé. Hasta que no havia passat això, la veritat és que havia sigut fabulós. És a dir, anaven bé dins de temps, dins de forma i dins de anaven correctes en tot. El que no vaig a tolerar és que això se convertís en un circo, perquè si es convertís en un circo el que estem faltant també és el respecte a tots els ciutadans de Silla. Els ciutadans de Silla se mereixen altra cosa, se mereixen respecte i se mereix que això siga operatiu i que siga productiu i que tot el que vinga així se puga dialogar, se puga parlar, se puga pactar i que se puga discrepar. Però no vaig a consentir que això se convertís en un circo i continuaré en la mateixa línia. Per tant, per a mi és molt desagradable el que ha passat esta nit, molt desagradable, sóc el primer que ho lamente, però per el bé del poble té que ser aixina. Molt bona nit i que passen tots bones festes de Falles.